Vale. Hola a tots, ara sí que s'està gravant. Bueno, no sé, sou 14, no sé si va entrant gent, 15, crec que sí. Bueno, així començo a poc i així la gent pues, que es vagi afegint. Avui és la tercera sessió meva, l'última, és una mica un popurrí de coses que, bueno, a mi m'agrada bastant, vale? Llavors aquí sí que us agrairia, clar, hi ha molta cosa i llavors la gràcia és que em pari on més us interessi, vale? No on més gràcia em faci a mi. I llavors jo vaig fent i agrairé pues, que em aneu dient si algú té alguna cosa, algú vol entrar més en detall, algú vol conèixer més una eina, pues, que m'ho digui i ho discutim, que de fet jo penso que és el que té més valor, jo sempre us he dit, no? Així és perquè no tinguem una mica la idea de què veurem. Bueno, aquí la idea és aplicacions diverses, de totes maneres, inclús hi ha coses que no són aplicacions, sinó és una miqueta funcionalitats o coses que ens poden ser útils en el comerç en el dia a dia, vale? Ja veureu que són molt, molt variades algunes i ja està, val? Aquí us he de canviar perquè el menú se'm va oblidar de posar-lo, vale? L'actualitzaré en la presentació que us passin, vale? Són també uns 20 passos, però estan equivocats, val? M'he fixat en tota la presentació i m'he oblidat d'actualitzar el menú, o sigui, malament, fatal. Comencem bé, val? Això sí que qui sóc jo, ja em coneixeu una miqueta, vale? Llavors, com que no hi ha el menú, que és un error, doncs al principi us explico una mica la diferència de les aplicacions, les separo per funcionalitats, algunes ja les coneixeu, algunes no, doncs, algunes anirem més ràpid, unes menys, i al final acabaré amb tres coses, diguéssim, dispositius, idees o altres funcionalitats, que és el compte persones, que pot ser útil, no? Us ensenyaré una mica quins tipus hi ha, els codis QR, que estic segur que tots vosaltres en sabeu molt, però a mi m'apassionen i segur que si els coneixeu veureu alguna cosa que igual no sabíeu i si no els coneixeu del tot, doncs veureu... El codi QR serveix per tot avui dia. Junt amb una cosa que es diu NFC, que per completar-lo va bé. I per últim, em sembla que us ho vaig comentar l'altre dia, és mirarem-ho del Glide Apps, que és per fer com unes mini aplicacions, que es poden lligar amb el codi QR, si voleu o no, amb una fulla d'Excel, que mola molt, la veritat és que està molt guai. Vale? Bueno, doncs, qui sóc jo? Aquí hi ha el perfil de LinkedIn, si algú vol contactar, qui sóc? Sóc un enginyer electrònic i bueno, bé. Vale? Llavors comencem el primer una miqueta més la generalista, no? Que és una aplicació... que és una... Que, ui, perdoneu. Que és una... Qualsevol cosa m'envia un xat, eh? Que et poso aquí, obert. Vale? I si no, aixequeu i parleu. Val? Doncs, bueno, les principals característiques d'una aplicació que busco jo, les aplicacions hi ha de mil tipus, però les que jo penso que són útils, vale, són aquelles que la inversió és baixa, és a dir, no és zero a vegades, perquè zero o et fiquen molts anuncis o d'alguna manera tenir un retorn l'empresa. Per tant, que la inversió sigui és no passa res, però que sigui relativament baixa, vale? Que el temps per aprendre com funcioni sigui mig, és a dir, si és 0-0, probablement la funcionalitat que ens ofereix no és molt elaborada, vale? Però si és una miqueta alta, doncs haurem de fer una corba d'aprenentatge, no? Però que no sigui una corba d'aprenentatge infinita, val? Mateix que comentàvem l'altre dia per les webs, val? S'han de saber mantenir, però que, o sigui, que hi hagi un punt, un equilibri, val? I, per últim, que bueno, la dificultat tècnica sigui mitja moderada, val? Temps de dedicació mig em referia a que el temps de l'ús no estigui, per exemple, si fem una tenda online que hem d'estar 8 hores a la tenda online posant dades o canviant dades o rebent les dades, no és molt útil. És a dir, una miqueta que el temps que ens ocupi gestionar aquesta eina sigui mig i que la dificultat tècnica per gestionar-la sigui mitja moderada. Vale? És una mica el mateix. Doncs com ens poden ajudar les aplicacions en el comerç? Doncs normalment és a vendre més, però el que jo faig més èmfasi sempre és en ser més eficient. Vale? Ser més eficient vol dir perdre menys temps a l'hora de contestar, de venda, que hi hagi processos farragosos pues que ens els ajudi a fer més curt. No? Llavors, una mica un resum, no? Seria agilitzar la compra amb la clientela. Vale? Això pot ser gestió de la informació, val? O el pagament, o quedar per anar a buscar-lo, per tramitar l'agafar el paquet. Promoure una millor comunicació del nostre negoci amb els consumidors del municipi, pot ser que sigui amb newsletters o amb xats o el que sigui, pues, bueno, que sàpiguen què passa, que sàpiguen els horaris, que sàpiguen què veneu, les promocions, no? És a dir, que la gent sàpiga què està fent. Val?
Això va lligat amb realitzar accions de promoció i difusió del nostre negoci. ¿Vale? És a dir, un cop tenim el públic, si no el tenim, no ens serveix de res, ¿vale? Però si el tenim, doncs poder fer promoció i difusió d'events esporàdics. És una mica el que dèiem l'altre dia del SEO i el SEM, el posicionament orgànic i el de màrqueting. És a dir, el promoure la comunicació millor seria una mica el SEO, seria l'orgànic, és el dia a dia, dia a dia, dia a dia, i accions de promoció i difusió seria una mica ser capaços, amb algun tipus d'aplicació, algun tipus d'eina, algun tipus d'història, de fer promocions puntuals i difusions puntuals. Clar, les promocions, no ens oblidem, han de ser promocions. Si són, hi ha alguna empresa que tot el dia està enviant whatsapps de promoció, no? Si fas un abús tan gran de les promocions, al final, el que no sigui una promoció, jo no ho compraré. Vale? Un exemple molt tonto que posava sempre era, a mi em feia molta gràcia fa molts anys, anar al Blancafort de la Garriga. Vale? Va haver una època que cada mes treien l'oferta al cap de setmana. Val? I ens dius, bueno, si algun dia vols anar, és que només t'esperaràs aquella oferta. Si no la treuen, no hi aniràs mai. Perquè, clar, si tu et cobraven, m'invento, 100 i sense promoció són 200, clar, el dia que pagues 200 penses que et prenen el pèl, saps? Doncs, bueno, s'ha d'equilibrar una mica, però, bueno, això cada vosaltres, saps? I millorar, en general, la gestió integral del negoci, vale? Bàsicament, es tractaria de seguretat, d'integritat de les dades, de tenir-ho tot ben endreçat. Allò que, per exemple, hi ha gent que diu, ostres, com puc anar a buscar l'oferta? Sabeu anar-la a buscar al repositori, enviar els mails, vull dir, tot tenir una miqueta ben fet, no? Allò, tenim un Excel una miqueta brut que el compartim tres persones, que ja no saps quina versió, ara he borrat les dades, no sé qui té l'última versió de l'oferta. Bé, bueno, una miqueta tenir-ho tot ben endreçat i a sobre també amb una imatge corporativa pues, coherent, no? Que sigui tot el mateix. Bueno, amb les aplicacions tenim present que el que havíem dit abans al primer punt, no? És difícil tenir un valor afegit sense una contraprestació econòmica directa. És a dir, si nosaltres no paguem res, és difícil que l'aplicació que utilitzem o el servei que utilitzem tingui un gran valor afegit. Salut, repeteixo, que estiguem enfonsats a anuncis. Val? Perquè, clar, l'empresa que desenvolupa ha de tenir una entrada. D'acord? Ho dic perquè molta gent tenim la percepció de que hi ha moltes aplicacions d'internet que són gratis i que molen molt i que, com que són gratis, i només volem gratis, no? I que molta gent confon el codi obert amb codi gratuït. No, el codi obert és codi que podem veure, que podem modificar, bueno, inclús modificar sense una llicència, però que podríem saber què fa, val? Que no vol dir que sigui gratuït. Després hi ha altres codis, com per exemple el WordPress o el Joomla que parlàvem, no? Que en principi són codis oberts i gratuïts perquè hi ha una comunitat darrere que els suporta perquè normalment aquesta mateixa comunitat és la que ven templates, components, plugins o el que sigui, que és el que fa que es puguin mantenir. ¿Vale? És a dir, és que si no, no tindria lògica. Tots nosaltres podríem col·laborar gratuïtament un temps, però no un temps molt prolongat, perquè hem de treballar, hem de generar ingressos. No? Només tots vosaltres, que venim d'empresa. Llavors, bueno, quines aplicacions? Primer, com us he dit, les dividim en tipus d'aplicació. Ja repeteixo que algunes anirem més ràpid, unes més lent. ¿Vale? La geolocalització, de pagament, de comptabilitat, d'emmagatzement, d'informàtica, de gestió de projectes i tasques, gestió de passwords, email en general. I després veurem el d'altres solucions o dispositius, que serà compte de persones, codi QR i el Glide Apps. Vale? Fins aquí tot bé? Tinc que sí. Bé, si algú vol parlar, que parli, que també a mi m'ho fa més a mi. Vale? Bé, comencem. Al principi, això més que res és una mica perquè sapigueu si ara algú de vosaltres diu, ostres, jo vull contractar una app, jo vull contractar una web, jo vull contractar tal cosa, no? És una mica que sapiguem de què parlem i com parlem, vale? Per saber què és una app i quins tipus d'app hi ha, i quines són les avantatges d'unes i les altres, i després us pot ajudar a l'hora del treball vostre dia a dia, no? Una app, bàsicament, això són les definicions que jo us dono, vale? Qualsevol altra persona em pot portar la contrària, doncs, vale, però jo us ho dic d'aquesta manera. Una aplicació, una app, per mi, és una aplicació, ¿vale? Descarregada per un usuari a un dispositiu mòbil, punto. ¿Vale? Dispositiu mòbil pot ser una tablet, pot ser un mòbil, pot ser inclús un laptop, podria ser, saps? Llavors, aquestes aplicacions com poden ser? ¿Vale? Poden ser natives, híbrides o web apps. ¿Vale? Perdó. Així, ràpidament, les natives són aplicacions pensades pel mòbil,
i utilitzant els sensors del mòbil. Vale? Ja són molt més cares. I a més, perquè cada aplicació l'has de fer per cada dispositiu, per a cada mòbil, diguéssim. Seria per iOS, pels Apple, vale? Seria per Android, amb el seu antic era el BlackBerry, que ja passa a tothom. Per l'Android, per exemple, hauries de fer doncs, diverses versions per les diferents versions d'Android. Vale? Llavors, què passa? Són ideals perquè poden agafar, si tens aquí el sensor de l'acceleròmetre, de posicionament, del que sigui, a l'específic de cada telèfon, ja són super ben fetes, són super ràpides i treuen molt partit. Val? Són, per exemple, bueno, les d'anar a córrer o aquestes així. Després hi ha les híbrides. Les híbrides s'utilitza una aplicació que és una sola, es desenvolupa en aquest motor d'això i després s'exporta pam, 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 pam a tots els diferents dispositius. Què passa? Com que fa servir un denominador comú, no és tan especial, és a dir, no és tan bo per cada telèfon, no treu tant partit de cada telèfon. Ara és molt més barata. I després hi ha l'altra que molta gent confon amb apps típiques de mòbil, però que no ho són, són web apps, que són webs, sí, són webs, vale? Simplement que les encapsulen amb una icona. Tu fas una icona, cliques, i ens t'obre un navegador sense li treu la barra de dalt del navegador, que seria la URL, endavant, enrere, favoritos i tal, i la veus allà. Però és una web app. Què passa? És la més barata de llarg, és fer una web. Tal qual, és una web, vale? Doncs aquesta web, doncs, molt optimitzada amb ús de mòbil i ja està, vale? Aquí hi ha les eines per fer-les. Llavors, si vosaltres haguéssim de fer una, jo penso que l'ideal és començar per web apps o fer web apps. Llavors, si la cosa funciona i veieu que ho estem patant, ho estem patant, ho estem patant, passaria a aplicacions natives, vale? Que són les més guais. El que passa que, clar, són molt més cares. Vale? Però bé, això és una mica perquè sapiguem. Vale? Quines eines hem de fer? No? Pues hem de pensar una miqueta ara no podem fer què necessito? Necessito tot. I ficar totes les aplicacions que vegin aquí, més les que jo tingui pensades. Val? Hem d'intentar veure quines són les que més m'agraden. Vale? I si hi ha coses que no sabem fer, hem de saber veure què podem i què no hem de subcontractar. Això també ho vam veure amb la web l'altre dia. No? Subcontractar certs serveis on nosaltres no arribem. Bueno, si són puntuals, és l'ideal, perquè ells afegiran el punt d'expertise que nosaltres no tenim i ens poden arribar a fer. Val? I una altra cosa, que després ho veurem amb el mail o el que sigui, no? La xarxa ideal o els mètodes que utilitzem, o els codis QR o el que sigui, ha d'anar adaptat, ha d'anar a la xarxa, ha d'anar alineat amb el nostre client. És a dir, si el nostre client no sap fer una foto, un codi QR, perquè nosaltres venem, jo què sé, una cosa molt orientada a gent gran, hòstia, doncs no fem codis QR, fem alguna cosa que els hi faciliti. Val? Si el nostre client està a Instagram, doncs farem promocions per Instagram. Val? Si està a Facebook, doncs a Facebook. Hem d'anar una miqueta allà on estigui el client. Vale. L'app de geolocalització. Tots vosaltres heu fet el curs de My Business? Bueno. No diu res. Va. Doncs llavors faig un... Això us servirà de guia. Aniré superràpid perquè vaig fer copy-paste del procediment, perquè si hi ha algú que no ho tingui, és que trobo que és absolutament essencial. És absolutament essencial. El Google My Business, i això sí que cal tenir-ho actualitzat, és fàcil. És molt fàcil. Vale? El Google My Business simplement és quan busquem el nom d'un comerç a Google. Vale? Jo què sé ara. Abans de fer l'exemple. Busco el nom d'un comerç a Google, és la fitxa que et surt allà a la dreta, que et surt la foto o el logo, l'adreça, els horaris d'obertura. Si Alejandro, si Susana, és que ja heu fet el curs o vol dir que ho teniu? L'ha fet, perfecte. Bé, doncs llavors vaig encara més ràpid. Val? Llavors, aquí bàsicament es tractaria de tenir actualitzada la informació. Llavors, aquí us he posat el procediment d'alta, d'acord? Vale? El verificar la fitxa, que és un cop heu donat l'adreça a... Això ho teniu, per això va ràpid, perquè us ho passaré, eh? Són totes les passes que heu de fer. Un cop teniu la fitxa, esperar 15 dies que us arribarà una carta, us arriba un codi i l'heu de verificar, afegir el lloc web, vale? Si el teniu, categories secundàries, podeu afegir les que vulgueu, això està bé perquè us poden buscar. Si algú vol que entri més en detall, que m'ho digui, eh? Si no, tiro milles amb això. Vale? Aquest és el més important, que és definir l'horari comercial i si, per exemple, com la setmana passada, hi ha dies
que hi ha mig festa i mig tal, doncs està molt bé perquè la gent el fa servir moltíssim per saber si està obert o no, i per contactar, i per trucar. O sigui, ara, mira, l'altre dia vaig trucar amb un telèfon i no anava. Hòstia, poseu el que toca, i si no, traieu-lo, però poseu-lo un que vagi. La descripció del negoci, que això va molt bé pel SEO, vale? Pel posicionament, perquè a banda del nom del negoci, com que busca per posicionament Google, si esteu a prop i busca, jo què sé, una perruqueria, i aquí a la descripció del negoci he posat, doncs jo què sé, eh? Perruqueria d'home, de nen, talls d'aquest tipus, color, jo què sé, vale? Doncs pot anar com per SEO. Afegir fotos, és important aquí, de, bueno, aquest tipus 3 a 5 fotos, que siguin una mica personals, que no es vegin tal. I, bueno, és que si ja l'heu fet el curs, doncs ja està, tiro milles, vale? El que sí que seria important és, si teniu un mòbil, i això és activar la missatgeria, i sobretot contestar, vale? Això és l'únic que, mira, això us ho poso perquè és important, és obtenir comentaris. Això després us ensenyaré com generar el codi QR des d'allà per enganxar-lo al vostre comerç, si voleu. I sobretot, contestar els comentaris. Els positius podeu dir gràcies, perfecte, i els negatius mai, mai, mai entrar al trapo, val? Però sí contestar d'una manera dient, bueno, pues si hi ha un problema que he fet malament, pues, o bé demanar perdó, o bé intentar-lo solucionar, o bé, pues, no sé, tornar al producte, o d'alguna manera intentar arreglar-ho. Sobretot, no mentir i no entrar al trapo si no tenim molt, molt clar que és algú, pues, que ho fa per fer mal. Tot i així, jo tampoc entraria al trapo. Vale? Aquí estic anotat, bueno, lo de com agafar compartir el perfil d'empresa perquè et deixi el codi QR. Això també vol fer, lo del codi QR, perquè us posin les opinions? Susana, tu que contestes? Espera, que hi ha algú que aixeca la mà. La Gemma i la Judit, perdona, podeu parlar ara, eh? Ai, ara, és que no veia el... Perdona, no veia és que hi ha una llista molt llarga i no veia la mà on estava. Val, escolta, una pregunta. Nosaltres tenim el Google Business, però sí que és veritat que són dues línies de negoci, molt diferenciades, però en un mateix establiment, emplaçament. Val? Per poder donar visibilitat a la segona línia, que no hi és en aquests moments, quin seria la millor manera? Que hi hagués dos Google Business, un per cada negoci? Home, si són molt diferents, sí. Ja, però com que l'altre està ben posicionat... Bueno, però és que un no treu l'altre. Perquè que, pots dir què és o no? Sí, és un restaurant per una banda i una escola de formació per una altra. Hòstia, però estan al mateix emplaçament. Però són dues coses completament separades. Clar, tu, no passa res. Tu imagina que tu tenim un edifici de negoci de 6 plantes i que a cada planta hi hagi dos negocis, saps? No passa però res. Al ser un projecte global seria bo que fos en el mateix site, diguem, en el mateix... No. No? No? Veure, no, mira, pregunto, és el meu dubte. No, jo crec que no. Jo crec que no. Perquè, a veure, no és, mira, és com una plana web, vale? És que és el mateix. Una plana web, com més gran és, figura que té més presència, vale? Però alhora menys concreta és. Saps què vull dir? No, o sigui, si jo busco una escola de formació, això, sí. Diré, m'he equivocat, no? Doncs, si les tinc separades, doncs jo crec que és millor. O sigui, jo ficaria dos, inclús fer que la imatge sigui diferent. Saps què vull dir o no? Llavors jo busco... Però clar, com que una té posicionament i l'altra no... Va, però no perdràs. O sigui, no perdo. Val. Amb el My Business no el perds. El My Business no és una plana web. No és una plana web. Sí. Jo, si són tan diferents, clarament em faria dos. Val. Sí, claríssimament. La Judit, que volia dir alguna cosa, però és que no li puc reactivar l'àudio. Hola. Ai, hola, Judit, sí. Hola, no, és que jo més o menys era el mateix que ella. Jo sí que ho tinc separat, perquè jo tinc per un costat copisteria, papereria i tal, i després, bueno, i tintes, tòners i tal, i després tinc botiga de manualitats. I llavors ara, clar, la gent de manualitats no volia saber res de la tinta i el tòner, no? Clar. I la gent de tinta i tòner d'oficines i tal, o de les manualitats, doncs com que tampoc no... I vaig decidir fa això, mira, durant la pandèmia vaig separar-ho. I de moment a mi em funciona. Vull dir, tant a l'Insta com al My Business, com tot arreu, ho estic separant.
i a mi sí que me funciona millor que no pas tenir-ho tot junt perquè barrejava massa. No, no, és clar, està claríssim. És que, imagina't, bueno, clar, jo no entro al trapo, bueno, quan fico aquest icones per fer alguna pràctica i tal, no? Després, si vol, ho mirem. És com, per exemple, demanar l'opinió, no? Al final, l'opinió tergiversa, no? Perquè si jo surto de lo dels tòners i dic, ostres, els tòners són de molta qualitat i l'altre, jo vull saber l'opinió sobre el servei de les manualitats. Saps què vull dir o no? I el mateix amb la formació. Pots ser un excel·lent formador i un molt mal restaurant o molt mal o a la inversa. O espero que les dues siguin bones, no? Però tu normalment vols l'opinió sobre aquella cosa que has fet. No, no, no. I més quan són tan diferents, sinó claríssimament. Yeah. Sí. Jo el problema que veig només és que a vegades, jo que sé, jo tinc una copisteria molt a prop nostra i hi ha gent que es confon i ens posa a nosaltres, ens ha posat una vegada precisament una opinió d'algú que realment és que no ha vingut ni a la botiga i ho sabem perfectament, saps? I a més ha posat una mala ressenya i dius, ostres, i això jo, per més que jo li hagi dit amb aquesta persona, ostres, em sap greu si t'han fet aquesta... Bueno, si t'han donat aquest servei perquè no és la nostra tarannà i així. Vine, en parlem i no sé què. No ha vingut ni molt menys ni... Però, clar, segueix estant en allà aquest comentari, saps? Ah. Bueno, a veure... O borratxos que passen per aquí a les 3 de la matinada i a tots els establiments ens van posant una estrella o dient mal servei, quan realment és que no entren a les botigues, sinó que surten dels bars d'aquí al costat. Sí, sí, sí. Bueno, això el que es tracta és de com es contesta. A mi, per exemple, si t'hi fixes, quan jo compres alguna cosa a algun comerç que avaluen, tu normalment mires les últimes i després també mires les més dolentes. I si tu, per exemple, les més dolentes les veus lògiques, doncs no hi fas cas, inclús pot ser reforçat. Mira, hi ha una empresa, com es diu? Clínica Sant Fèlix, em sembla que es diu, de Sabadell, ¿vale? Que vaig mirar últimament les opinions i les gestionaven molt bé, molt bé. La veritat és que em va fer molta gràcia, perquè hi havia opinions bastant negatives i una per una estaven super ben contestades, saps? Deia, mira, escolta, jo penso que tu t'estàs confonent. Per començar, no t'he trobat a la base de dades de clients, saps? El del que estàs parlant tu no en tenim cap constància i si tu poses més dades, doncs ho podem mirar, no? O després diem, bueno, aquesta persona doncs, no ha comprat res, o no sé, hauríem de mirar una mica més en concret. Però jo penso que és important les negatives comptar-les. Perquè, clar, l'altra cosa és desactivar les valoracions, però és que les valoracions diuen molt d'una persona, saps? No ho sé. L'altre, jo què sé, per exemple, si teniu un codi... Les valoracions, quan dius que passen pel carrer i et valoren, què ho dius? Pel posicionament o perquè teniu algun codi QR allà dins? No, perquè el Google el que fa és que quan tu has passat per un lloc et diu que valoris. Sí. I clar, com que estan aquí al costat o se senten aquí a la porta que va de fer la birra i sí. Tal a la matinada, doncs clar, els hi diu, què t'ha semblat, Ecolíder, saps? O què t'ha semblat, Pico, que està aquí davant? I clar, la gent... Doncs, doncs no, a mi no m'ha semblat res perquè... Bueno, també podríeu fer un tipus d'escrit que digui, bueno, aquesta hora, com bé sabeu tots, està tancat. Si estàs fent una cervesa, preguem valoris al bar i no la copisteria, saps? Coses d'això sempre... Sí, bé. Saps? Vull dir, no sé, alguna cosa d'aquestes has de fer, vale? Sí, sí. Molt bé, gràcies. I va, vinga. Vale, segueixo. Bueno, aquí és a la pantalla. Bueno, després ho farem, si voleu, com fem els codis QR, com començar per agafar, perquè jo penso que, com diu la Judit, amb ella li passen quan han passat per allà, doncs, si vols valorar i tal, no? Però sobretot si utilitzem, per exemple, bueno, estem més a fora, jo penso que una cosa que és més personal és ficar un codi QR, de dir, ens vols valorar o ens vols seguir a la xarxa, saps? Bueno, i ens aquí, com treure la URL d'aquí, doncs es treu aquí a l'hora de aquí de comparteix, vale? Però bueno, després ho farem, si de cas. Després, a banda d'això, doncs hi ha allò d'altres coses, el TripAdvisor, de posicionament, que a banda de allò dels viatges, avions i tal, tenen coses, tipus de, aquí ja heu d'entrar, què fer en un lugar, no? Llavors hi ha, per exemple, restaurants, allotjaments, aerolínies, però després també hi ha experiències, vale? Si algú de vosaltres fa
un escape room o alguna història, entraria dins de TripAdvisor, també es podria ficar. Bé, bueno, no hi mal, saps? Tampoc. No, no és flipant, però bé, bueno, ho sapigueu. Vale? Seguim. Apps de pagament. L'altre dia, oi que vam parlar de l'Iseta i el Samap, que havia algú de vosaltres que tenia el Samap i estava supercontent, no? No me'n recordo i no vull repetir-me. Bé, bueno, si no, resumint, és per cobrar teniu els típics TPVs. Hi ha els TPVs virtuals, que són els per cobrar per via web, vale? Que és el mateix. I després hi ha bueno, PayPal i el Stripe, vale? El Bizum, el Twibia no. I el que jo us recomanava molt l'altre dia era l'Iseta i el Samap, vale? Que són aquelles maquinetes petitonetes, rotllo així, el que veieu aquí, vale? Que són portàtils i són independents dels bancs. I això és molt pràctic perquè si jo, em va passar, en una empresa tenia tot ING Business, vale? I de cop ING diu, deixo de donar el servei de business, hòstia. I tu ara contacta tots els clients i tota la història que tenies, mou tot. I la veritat és que és un merder monumental, eh? Doncs, bueno, doncs almenys aquí la part de cobraments i de tot això, com que l'Iseta i el Samap són entitats que són absolutament alienes al banc que tinguis i els preus són superbons, vale? Doncs ho tenim. I a sobre, el Samap, crec que és el que més m'agrada a mi, perquè té, a banda del mateix que l'altre, té el dels enllaços de pagament. És a dir, tu ara imagina't que per Instagram, tu vens un producte, un servei, no? I t'han de pagar 160 euros, per dir alguna cosa, val? Doncs en comptes de dir, bueno, passa't per la tenda, paga'm, o fes-me una transferència, el que sigui, tu podries ficar el nom, amb el mòbil, fas el nom del servei, 160 euros, cliques i genera un enllaç de pagament. I aquest enllaç li passes, amb WhatsApp o el que sigui, i et paga amb targeta de crèdit. I això està molt bé, la veritat, val? Llavors, bueno, el Bizum, que ara també es pot pagar, vale? I a l'Iseta, i aquí una mica el resum dels dos, val? El Samap és menys econòmic, la veritat és que és bastant econòmic igualment, eh? El que passa que tenen dos tipus de contracte, un és a comissió i l'altre és un fixe, però igualment els dos donen 1.000 voltes a qualsevol TPV virtual que hi hagi, vale? I després per web hi ha el PayPal i el Stripe, aquests dos són iguals, vale? La diferència, bàsicament, crec que la poso aquí, és que PayPal va ser feta pel mercat americà, amb la qual cosa pagar a Europa és supercar, perquè és un 2,9% de la venda, més 35 cèntims de comissió per transacció. ¿Vale? A l'Stripe, si t'hi fixes, doncs a la mateixa venda és 1,4 més 0,25. ¿Vale? Per contra, per no europees, quasi igual a PayPal, però un està fet pel mode americà i l'altre pel mode europeu. ¿Vale? I el que us deia, no? A l'Iseta, i aquest és el Samap, val? El Samap és, hi ha un tipus, també com més veneu, més barat ho és, no? Hi ha un que és 1,5% de la comissió, de la transacció, val? Que seria com aquest, però sense el 0,25 i sense pagar mensualment per res. I a l'Iseta pues, seria del 0,99 a l'1,99, depenent del volum de venda. Bé, això us ho mireu. Tampoc no cal que perdeu molt. Ara, si feu fires o aneu fora, i a més, jo crec recordar que algú de vosaltres m'ho ha dit, el Samap és fantàstic. No conec ningú que no li agradi molt. Val? I això seria una mica el clàssic. Val? Això seria, crec que està agafat del BBVA. Sí. Val? Clar, veus 25 euros al mes o 5, bueno, gratis si fas més de 2.500 euros al mes. Realment no pot competir amb el Samap. És molt més car. Has de pagar 10 euros al mes. No sé. No, suposo que tots vosaltres tindreu alguna opció millor amb el banc, que diu, bueno, doncs no pagues, no? Però no, jo crec que no té res a veure, ¿vale? Són plataformes modernes que estan molt bé. Bueno, seguim. Aplicacions de comptabilitat, ¿vale? No, algú de vosaltres fa servir alguna aplicació de comptabilitat? Bé, suposo que sí, ¿vale? Sí. Sí, quina feu servir? Jo tinc a la 3, ¿vale? Bueno. A la 3 és, sí, a la 3 és més comptabilitat pura i dura, vale? Llavors, aquí jo simplement us poso una que em va sorprendre molt i m'agrada molt, vale? Que és el Compte Simple. No sé si el coneixeu algú,
però és bastant, bastant guai. És per fer factures, per rebre factures, per gestionar els impostos, o sigui, per una petita empresa o per algun autònom... Espera, que... preguntes, respostes? El xat està deshabilitat? No. Iñaki, està obert, eh? El Haddock no el conec. No el conec. Després mirarem, ara que he vist el xat, el codi QR del My Business, t'ho ensenyaré. ¿Vale? Vaig ràpid amb aquesta part perquè és la menys pràctica. El compte simple està superbé perquè... A veure si puc... ¿Vale? Veieu la pantalla? O veieu només a la presentació del PowerPoint? Es veu la pantalla, sí, compte simple. Va, perfecte. Vale? Bàsicament aquí està molt bé, vale? Perquè tens el crear factures, el rebre factures, l'envies directament, si l'has cobrat o no l'has cobrat, i després tens la comptabilitat, per exemple, jo què sé, estàs... Clar, això depèn una mica del negoci de cadascú, eh? Això jo el que us recomano és que us ho mireu i vosaltres avalueu, no? Però, per exemple, jo què sé, ara estàs de viatge o estàs on sigui, no? I, doncs, pues, enviar una factura o la fas, el cobrament, còpies la factura anterior per repetir-la i després tens, si tu vols, per exemple, jo igualment tinc un gestor, val? Però està molt bé que et diu quan has de pagar el mes, quan no... O sigui, més que res, et dona una idea... Ho podries fer aquí, eh? Perquè, de fet, et dones papers per presentar la declaració, l'IVA, tot el que vulguis. Però jo, val la pena, penso, un tema professional darrere, doncs jo crec que està bé, no? Però, bueno, jo penso que és super, super interessant. I després, inclús, si vosaltres feu servir l'Izettle o... Crec que amb el SumUp també, o, per exemple, amb PrestaShop o un WooCommerce, teniu una tenda online, es pot vincular directament. Llavors et surten com entrades, et genera les factures. Clar, és genial. La veritat és que és genial. A més, està fet per gent d'aquí, crec. I no, val molt la pena. Perdeu-hi, si voleu, un rato que tingueu, de 10 minuts, vale? I us ho mireu. Jo estic encantadíssim, vale? Molt, molt. Vale? No sé, tampoc no us vull ensenyar molt més perquè tampoc no sé si hi ha alguna cosa que tingueu interès en això, no? Per mi, per exemple, que jo com a consultoria, pues fer les factures, evidentment, si jo vengués molt petit producte, clar, si el faig amb la web, sí, perquè ja em surt bé, no? Però si el fes amb un caixer normal, doncs pues igual no ho sé. Però per serveis o coses d'aquestes va molt, molt bé, molt bé, molt bé. Molt, vale? Us ho mireu i em digueu l'opinió, si de cas. I si algú té algun dubte d'aquest, del que jo sàpiga, els plans, té tres plans, que bàsicament el que és el tipus el nombre de factures que envies, vale? Després també pots, és clar, no us puc ensenyar si no es veuria tot el meu, saps? Però vull dir, després, per exemple, si vosaltres treballeu, algú treballa per l'Ajuntament o per alguna entitat pública que ha de fer factures digitals, diguéssim, val? Amb el certificat i tota la història, doncs t'ho fa també de sèrie. La veritat és que està molt bé, perquè jo que a vegades sí que he fet alguna cosa, doncs, per la universitat o per algun ajuntament, que ha de ser la factura digital, clar, fer-la d'una altra manera és una mica... També es pot fer, eh? Però és més farragós. Clar, aquí fiques els codis, pam, amb el certificat i te la genera al moment. Clar, està superbé, superpràctica. Vale? Bueno, aquí us poso l'enllaç i ho mireu, val? Si algú té dubtes en concret, doncs li contesto, eh? Si no, jo vaig una miqueta a pinyó, val? Apps d'emmagatzament, val? Tots nosaltres tenim un munt d'espai, vale? O sigui, de coses que, jo què sé, sigui fitxers, sigui productes, sigui factures, en el meu cas, per exemple, o formació, llavors, clar, vaig generant o les fotos personals de casa i els vídeos, eh? Vull dir, tots generem molt, molt espai, no? I aquest espai, doncs, d'alguna manera, si som una empresa, l'hem de tenir ben controlat. Per què? Doncs perquè hem de poder accedir a qualsevol lloc. O sigui, jo, si ara, per exemple, se'm fastidia l'ordinador i vinc a un lloc presencial a fer una formació, jo necessito la formació, no aniré mal pren sempre amunt i avall, saps? Sempre tenir com un respaldo, no? Llavors, tots coneixem més o menys les aplicacions d'emmagatzament, però vull dir, jo recordo una miqueta quines avantatges tenen unes o unes altres i com van, no? El OneDrive seria la de Office, no? La de Microsoft. El Google Drive seria la de Gmail.
i el Dropbox seria doncs, la Dropbox, val? Que té Amazon darrere. Clar, entre aquestes tres, Dropbox està molt bé, vale? Però és molt petita. És molt petita i després ja comença a ser més cara. És a dir, si nosaltres volem un tera o dos o el que sigui, ja comença a ser bastant més cara que el OneDrive i el Google Drive. I el Google Drive i el OneDrive, les dues funcionen molt bé. Jo recomanaria una d'aquestes dues. Quina? Depenent. O sigui, jo penso que després, com ho veurem en el mail, jo penso que hem d'optar per una solució professional de mail. Val? Llavors, si la solució professional de mail que optem sigui de Gmail, doncs agafaria Google Drive, evidentment, ja acaba lligat. Si la solució que agafi jo de mail és la d'Office, agafaria OneDrive, acaba lligat. Val? Però jo sí que recomano OneDrive i Google Drive. Dropbox va bé com, bàsic, com et deia abans, com una clau USB, perquè si és una cosa que em vaig passant fàcil, doncs vale, bé, no? Però per molts grans espais també està bé, eh? Però és molt més cara, molt més cara. I OneDrive i Google Drive van molt bé. Excepte per emmagatzemament, per arxivar, que després veurem una tercera opció que és millor que una quarta, d'acord? Per enviar arxius, una cosa que també està bé, no sé si coneixeu vosaltres, és el WeTransfer. ¿Vale? Si jo, per exemple, he d'enviar un arxiu supergran, veus, fins a un tera, i he d'enviar, jo què sé, 300 megas, 500 megas, no? Evidentment, no puc enviar per mail. Si tinc el Google Drive, per exemple, a l'hora d'enviar-ho, doncs el que et fa és, com que és massa gran, t'ho emmagatzem al Google Drive, et genera un enllaç i envia l'enllaç. Però, bueno, jo per no complicar-me la vida, ho fico aquí, m'oblido, perquè així no m'ocupa espai al Google Drive, saps? Genera l'enllaç, dura doncs, una setmana o 10 dies, no me'n recordo quan dura. Ho baixa la persona, pim-pam, i després s'esborra, d'acord? I has de posar el teu mail i el mail receptor i ja està. No, només, inclús si vols, pots ficar-hi una contrasenya per encriptar-ho. Però va superbé, la veritat, el WeTransfer. I després el WeTransfer és fins un tera, és un molt... No, sembla que el Pro és fins un tera, l'altre és fins un giga, crec que és, o dos, però bueno, que és... Més que mai he tingut cap problema amb el gratuït, eh? O sigui, cap molt, val? I després hi ha el que, això que m'encanta a mi, que és l'Amazon S3, val? L'Amazon S3, el coneixeu vosaltres? Algú coneix? Suposo que no. Val. Pues L'S3 és el servei de storage, que és emmagatzemament, d'Amazon, vale? O sigui, Amazon, a banda de la tenda online que és tan conflictiva, no? Perquè té una mica el bien i el mal de tot, no? Té uns serveis informàtics que són tremendament bons, són molt, molt bons, vale? I llavors hi ha l'S3, que és l'opció de storage que et dona, seria el Drive, no? De fet, Dropbox darrere té servidors d'Amazon, vale? Llavors, què té de bo l'S3 d'Amazon? A veure, o què té de dolent? De dolent és poca cosa. Simplement que per accedir-hi la interfície gràfica no és tan agradable com la del OneDrive o la del Google Drive, que és molt més fàcil. No? És arrastrar, veus les carpetes i tal. I també hi ha, però no és d'una manera tan evident. ¿Vale? Però què té de bo? Que és ultra mega barat. O sigui, és molt, molt barat i és infinit. És a dir, no és jo pago per un tera, per dos teres... Per... No, tu pagues a mida que utilitzes. ¿Vale? I ells tenen diversos tipus d'emmagatzament. Tenen el normal, que seria l'Amazon S3 estàndard, ¿vale? Que tu hi vas ficant i vas recuperant. Fiques i tal, com una carpeta normal. Llavors, què val? Pues en funció que li fiquis, si li fiques tant com a un Google Drive, pagaràs quasi com a Google Drive. No tant, però quasi. ¿Vale? Però què passa? Aquest és molt interessant per mi per emmagatzematges. Perquè aquests tenen 5. ¿Vale? He posat només 3, però bàsicament és el mateix, no? Què tenen? L'estàndard, tenen l'infrequently access, que és tu, això, hi accediràs poc. És a dir, tu hi fiques aquí i llavors ells t'hi fiquen com en un calaix més profund, no? Llavors, què passa? Si jo hi accedeixo, pago més que amb l'estàndard, però si no hi accedeixo, pago menys. O sigui, va bé per guardar i no ser accedit. I després tenen l'Amazon Glacier i després hi ha inclús un que es diu Deep Glacier, ¿vale? Que és profund. Glacier seria la nevera, és a dir, jo pago poquíssim. O sigui, jo això és per les fotos del meu casament, jo les tinc en un disc dur a casa meva i les poso aquí. ¿Vale? I les vull aquí perquè si algun dia se'm xusca tot, vull poder-les recuperar. Cap problema, les fico aquí i pago zero. O sigui, ja veus, és 0,4 per giga. Que és res, és res. Però, si feu quatre números, veureu que no és res. I llavors dius, ostres,
Què passa amb el glacier? Si jo vull accedir-hi, trigo 4 o 5 hores d'accedir-hi. És a dir, perquè tu has de dir, jo vull recuperar aquesta carpeta. Dir, bueno, doncs d'aquí 4 o 5 hores la tindràs disponible. Sempre seran una o dues, només. Però bé, bueno, és això. Quin avantatge té? Que és baratíssim, baratíssim. És a dir, tot el que vulgueu arxivar o que vulgueu còpia de seguretat, però que no tingueu previst accedir, inclús, perdona, les fotos, podem esperar 4 hores. O sigui, sense això és que tot i hem d'accedir 4 hores, les podem esperar. Doncs ho podem ficar a l'Amazon Glacier. Doncs és molt, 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 molt barat. Molt barat, val? I clar, això val molt la pena, que depenent una mica de les vostres feines, no? Si, per exemple, algú treballa amb coses de disseny gràfic o amb coses que generen gran volum de negoci, d'arxius, no de mides, molt grans i tot això, doncs clar, ostres, val molt la pena, la veritat, perquè aquí pots guardar moltíssimes coses, vale? Però bé, que ho conegueu, val? Alguna pregunta d'això? Podeu parlar, qui vulgui, no? Vale. Pues seguim. Les aplicacions d'ofimàtica, bueno, això és el que els havia dit abans del Google Drive i del OneDrive, vale? Jo recomano que vosaltres tingueu una miqueta definit un sistema corporatiu, val? Ja sigui, per exemple, el mail, jo crec que una empresa no pot anar amb un mail empresatal@gmail.com. Això pot fer, però, ostres, amb les solucions que hi ha avui dia, doncs crec que val la pena ser una miqueta més, tenir una visió un pèl més maca, no? Llavors, jo el que faria seria comprar un domini corporatiu i posar-lo en el Gmail, que, si no m'equivoco, són 40 euros a l'any per compte. Pots tenir els àlies que vulguis, però un compte quan són 40 euros. I a l'Office 365, que és similar, crec. Però va ser que l'Office 365, si no m'equivoco, compres per pack de 5. Però, bueno, això s'ha de mirar, d'acord? ¿Vale? Llavors, en funció, agafeu el Gmail o l'Office, doncs podeu fer servir més el OneDrive, no? Podeu treballar d'una manera o d'una altra, d'acord? Si no teniu res, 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 home, jo si hagués de començar de zero, tinc una petita empresa, jo abans començaria pel Gmail que per l'Office, d'acord? ¿Vale? Bàsicament perquè tenim el OneDrive que té tot el Google Spreadsheet, totes aquestes històries, que són, seria l'Excel de Google, aquestes coses que estan molt pensades ja per treballar a la xarxa i estan molt bé. A l'Office també, eh? Però bé, no sé, és per començar, d'acord? I després que poder, el preu és més barat per iniciar, pel principi. Després, bé, hi ha coses com de notes, com el Keep i l'Evernote, el Google Calendar, per exemple, amb el corporatiu, podem fer calendaris de reserva. Això si algú de vosaltres, jo encara no sé molt bé com va perquè és bastant nou, ¿vale? Però aquí quan... A veure si us puc ensenyar. En calent. El calendari... Veus aquí? En el calendari aquest, ho veieu algú o no? Sí, es veu, perfecte. Veus aquí en el calendari, tu pots crear calendaris, vale, tasques, o pots crear appointment slots. Vale? Llavors, aquí el que fas és, això és nou, i només és entrar al business. Això el que fa és crear slots, són franges de temps, vale? Llavors, que es poden reservar. És a dir, tu ara imagina't que jo tinc una perruqueria, d'alguna manera podria fer que els meus clients reservessin les hores, val? Com? A qui permets? No ho tinc molt clar encara, no ho tinc molt clar, no us vull enganyar, val? Però és una cosa que no està gens malament i que jo penso que pot funcionar bastant bé, val? Perquè de fet estan posant-ho a poc a poc a les comptes. I si fixeu, quan aneu amb un Gmail normal, en el calendari això no ho teniu. Veus? Aquí només hi ha 3. Veus? Aquesta és Premium. Configurar cites. Vale? Em surt, però no puc fer-la. Vale? Bueno, està bé la idea. Vale?
Bueno, simplement us ho comentava. Sí? Vale. Seguim. Bueno, ja saps el que es deia. Jo agafaria un o l'altre. Clar, anirà una mica relacionat amb aquesta següent. Quina de les dues puc fer? O sigui, jo em decantaria entre Office 365 o G Suite, no? Per exemple, si jo faig servir... Algú fa mailing de vosaltres? El preu és en cèntims. Iñaki, estàs parlant de l'S3? Cèntims de dòlar, és això. Però bé, bueno, que és de debò, creieu-me que l'S3 és molt econòmic. De llarg és el més econòmic. Vale? Doncs, Iñaki, si vols parlar, parla. És que a vegades em costa... Els missatges no em surten directes i he d'anar a baix, vale? I dic, està calculant, buscaré. Vale, vale. Però val molt la pena, Iñaki, ja veuràs. Mira tu perquè val molt la pena l'S3. Vale. Bueno, si, no sé si algú de vosaltres fa mailing o no, si el fa amb el Telegram, si el fa amb el WhatsApp o el que sigui. Vale? Les dues eines, hi ha mil, vale? Però dues eines que estan molt bé de mailing, vale? És el MailChimp i el GetResponse. Les dues estan superbé, vale? Perquè el GetResponse és més nova. Vale? El que passa és que el mailing té una... Per WhatsApp, fa la Susana, perfecte. Vale? Pues, llavors aquí no t'interessa tant aquest punt. No? El que volia dir jo és que el MailChimp i el GetResponse són dues eines de mailing. Molt bones les dues. La GetResponse és més moderna, però és més cara. O sigui, les dues són igual de cares un cop envies molts mails. Val? Què passa? El MailChimp fins 3.000 mails al mes, crec que és, o 3.000, no. 3.000 adreces de mail al mes és gratuït. El GetResponse pagues des del primer moment. Llavors, què passa? Pues el MailChimp va molt bé per començar. I està força bé. Què passa? Si fem servir MailChimp, necessitem un mail d'enviament. Vale? I si necessitem un mail d'enviament, aquest mail d'enviament no ha d'estar a llistes negres ni tal. Una solució molt bona és agafar un mail de Gmail, del Google Suite. Vale? Per què? Pues perquè Google Suite i MailChimp són una mica el mateix, llavors entre els dos s'apoyen bastant. Llavors no ens ficaran en llistes negres. A més, una altra cosa bona d'agafar el mail corporatiu amb Google o amb Office, vale? És que molta gent que té una plana web que ha comprat amb un domini, i en aquell domini, això, no sé si us ho vaig explicar en el de les webs, vale? Jo agafo un hosting i compro compro el domini de la meva empresa.com amb el hosting i allà hi poso la web, ei, i m'ofereixen infinitos emails, vale, vale, molt guai, vale? Llavors, què passa? Jo compro un giga, vale? Aquest giga, o dos gigas, m'és igual, el que sigui, aquest giga és la web més tota d'enviament de mails. Els mails, si jo només tinc un mail i només m'envio text, bueno, vale, anem fent. Però a poc que em vagi enviant arxius o històries, se m'omple superràpid. I allò compta dins del hosting, val? I no té cap sentit. I a més, tu imagina't que ens hackegen la web, per dir alguna cosa, vale? Els hackejants de la web vol dir que ens fiquen la IP de la web a la llista negra. I al ficar-nos tota la web a la llista negra, ens arrastren tots els mails, aniran a spam perquè estan enviats des d'un email, des d'un hosting a llista negra. Val? Doncs clar, a veure, el que primer hem de fer, però peti qui peti, és separar això. Separar això. O sigui, si un dia em hackeja la web, com a mínim que tots els meus mails no vagin a spam, perquè a més, perdona, un cop arregles la web i la aixeques i la neteges, no, el mail no passa a llista blanca perquè sí demà, eh? Igual estàs mesos a llista negra. Per tant, és molt, molt bona idea separar el mail, o sigui, comprar un mail corporatiu a un lloc que estiguin bé i tenir el hosting en un altre. Vale? De fet, et diria que seria quasi el principal motiu. D'acord? Vale. Bé, dit aquestes, gestió de tasques, CRMs i tal. Bueno, algú de vosaltres, suposo, feu servir el CRM, algú? Sí, no? Podeu dir que no, ni que sigui, per fer una mica més. Jo ara m'estic mirant a HubSpot, però ja estic a les beceroles. Vale.
No, el HubSpot està molt bé, inclús et dona l'eina de mailing gratuïta, però és la del CRM, l'has de pagar, d'acord? ¿Vale? I no és molt barata, el HubSpot, però està bé, està bé. Com que te l'estàs mirant, ets la Gemma, no?, que ha parlat? Sí, sí, sóc jo, sóc jo. Sí. És que tinc dues pantalles, tinc una aquí, que es veieu la pantalla i veig l'altra, per això vaig mirant, sembla un zumbau, eh? Però, me l'estic mirant, és pel tema dels alumnes que tinc a l'escola. Mm? I penso que hi ha unes eines que et poden fer més eficient. Més eficient el dia a dia i les rutines i, bueno, pensava en aquest, però no sé. No. Perquè quines eines, a quines feines voldries fer? Bueno, gestió de la gent quan s'inscriu, des del formulari pues, passar-lo una base de dades, no sigui l'Excel que tinc, que manipulo jo, que sempre puc tenir errors, que vagi tot a una aplicació que jo pugui, doncs, si he d'enviar newsletter, pues, poder tenir la gent per als diferents tipus de formacions que han fet o que volen fer. Mm. Bueno, vale. Si han pagat, no han pagat els cursos, bueno, una mica això. Sí, vale. Jo et dic altres opcions, vale? I després tu, sí, tu mires, perquè el HubSpot, mm-hmm, si te les mires, el HubSpot no és dolent, eh? Però jo soc, bueno, jo t'explico coses diferents. Aquí no sí, em sembla això. Fantàstic que ens donis consells, sí, sí. Sí, sí, sí. Jo, a més, el del final t'emularà un huevo, el del Glide Apps, perquè aquí podem fer coses xules. A veure, està claríssim el que dius tu, és a dir, necessitem un formulari, necessitem recaptar les dades que estiguin en un lloc únic, i que aquest lloc únic pues, sigui accessible per tot arreu i que estigui ben fet, ¿vale? Seria una gestió de base de dades, ¿vale? Llavors, per estudiants, no està aquí, no està aquí, però el model el coneixes, entenc, no? El model de? El model de? El model, el coneixes. El model, sí, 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 sí. Vale. Sí, me n'han parlat. És que ara estic fent noves webs i intentar digitalitzar tot, per això... Això, bueno, pues, per això t'ho dic. Sí. A la resta igual també ens interessa o igual no, ¿vale? Model és una aplicació feta per les universitats, amb la qual cosa a nivell estètic és fluixa, a nivell funcional el que fa, ho fa perfecte. El que no fa, xunguíssim que ho faci. És a dir, no pensem en customitzar en accés, ¿vale? Llavors, el model és open source, és gratuït, és d'ús gratuït perquè l'han fet les universitats, ¿vale? El model va molt, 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 molt bé per formació. Punto. Tenim un curs, tenim uns inscrits, tenim unes tasques, tenim un tipus de tasques, podem fer exàmens, podem fer el que vulguis, ¿vale? I això fa perfecte, perfecte. Fora d'aquí, costa més pica pedra, ¿vale? Llavors, jo el model me'l miraria pel tema formació, pel tema de donar la formació, a més ja saps qui ha fet què, qui no ha fet què, si t'han seguit, si han entrat, si no han entrat, el que tu vulguis, ¿vale? És una cosa que està molt bé. Després, seguint aquesta aplicació, però ara et seguirem el teu, ¿eh? El CRM, per mi, té més sentit. El CRM és Custom Relationship Manager, ¿vale? És per seguir el comprador. És a dir, va molt bé quan tens més d'un venedor, ¿vale? I volem fer processos de venda. És a dir, jo, per exemple, tu imagina que nosaltres som aquí, tots els 28 que estem aquí, som venedors de la mateixa empresa, no? Llavors, pues, sortim a vendre, no vendre, o tenim contactes a través de LinkedIn, de tal, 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 ¿vale? Llavors, clar, volem una base de dades de clients. Llavors, aquesta base de dades de clients, si tu, Gemma, l'has anat a veure, jo ho he de saber, perquè és que si no ens estem trepitjant, d'acord? ¿Vale? Llavors, aquí poses les dades del client, les dades de les persones que s'han contactat, l'oferta que li has fet, del preu, si no preu, si l'ha comprat, si no l'ha comprat, si l'ha rebutjat, per què? Per quin canal ha entrat aquest client? Bueno, multitud de coses, d'acord? ¿Vale? Podem fer, inclús, amb el CRM, com amb les webs, em sembla que us ho vaig ensenyar l'altre dia de ser creatius. Hi ha, per exemple, una cosa que està xula és que a través d'un formulari de la web podem fer que entri automàticament al CRM, podem actualitzar dades aquí, el CRM li pot enviar dades al client, i llavors tu, sense fer res, el dia que entres a l'ordinador, dic, a veure, els clients meus són els de la província de Barcelona, i miro tots els clients que hi ha i l'estat on estan, ¿vale? Per exemple, l'estat de preventa, postventa, els estats els definim nosaltres, eh? O què t'entra per la web, pues, per contactar-lo per telèfon, saps? Vull dir, el que vulguem. I llavors, jo, com a CRM, el que us recomano molt és el Suite CRM. El Suite CRM és molt, molt guai, ¿vale? I a més és molt potent i molt, molt configurable. No és una solució comercial com el HubSpot, ¿vale? Seria una mica com el Joomla, que m'agrada molt, però trobo que està molt guai. I si agafeu el Suite CRM, que us el podeu mirar, que està molt bé, hi ha una opció que jo crec que és la que agafaria, que és amb Cloud. Què vol dir? Tu, el Suite CRM és un codi que tu et baixes i te'l pots ficar a qualsevol servidor. Si jo tinc la meva empresa, jo podria fer un subdomini, poso crm.lameaempresa.com i el tinc allà. I me'l puc actualitzar, puc anar fent coses, puc fer de tot. Ara, si jo el que vull és la versió de sèrie, és a dir, no cal ficar
customitzar mòduls i tal, que és el 99%, també tot s'ha de dir. L'opció en cloud vol dir tu els hi pagues amb ells a SuiteCRM i te'l tenen allà emmagatzemat. Què passa? Primera, està ben emmagatzemat, està ben configurat, tens les còpies de seguretat, te l'actualitzen sols i, no sé, deu valdre uns 100, 120 euros l'any, tio, tira milles, no et compliquis la vida. Per mi és la millor opció. HubSpot està bé, però el HubSpot juga amb dues coses. Hi ha certes coses que són gratis i quan entres, pam, és caríssim. Caríssim, o sigui, no té un punt mig, saps? Quan entres a pagar, pagues molt car. Llavors, clar, i al principi tens eines gratuïtes. Clar, i llavors hi ha algunes que et cobren, unes que no. Clar, això, si podem pagar, doncs cap problema. Ara, per mi la solució una mica òptima, que deia la Gemma, de la formació, clar, els formularis com els podem fer? Els podem fer de diverses maneres. Els podem fer amb Google Spreadsheet, per exemple, amb el Google Forms, no sé si els coneixes, a Google Forms, tu pots fer uns formularis que la gent s'inscriu i et va a fulles d'Excel de Google, que després les podem lligar a webs i aplicacions, que veuràs, que això és molt interessant. Podem fer, o si tenim una web, podem fer un formulari de la web. I llavors ens queda emmagatzat, sobretot que aquest formulari no sigui els típics de WordPress, que t'envia un mail i ja està. No, el que sí que és important és que aquests formularis tinguin darrere una base de dades que t'envia un mail si vols o que faci el que vulgui, però que a més quedin guardats en una base de dades. Llavors, jo el que faria sí que seria una miqueta fer com un brainstorming, allò una mica un esquema de quin serà el funcionament de tot arreu. Si tu vols centralitzar-ho tot en un CRM o un HubSpot o el que sigui, doncs no està malament. Però jo primer miraria quines necessitats tenim concretes i com les podem anar fent, perquè també anirem sortint. El que crec que va bé és que sigui una mica dinàmic, que puguem canviar coses. Dir, hòstia, ara els formularis, he de fer un formulari nou, amb mitja horeta o amb aquesta tarda, o ara aquests alumnes tal, doncs també puc enviar-los el mail amb el MailChimp, perquè no crec que tinguis 3.000 alumnes al mes diferents, saps? Llavors dius, bueno, hòstia, són cosetes que a poc, no cal fer-ho tot de cop, però a poc vas muntant una mica el procediment amb una mateixa imatge i tot maco, i al final penso que pot ser interessant. Jo el MailChimp te'l recomano molt, també per... Jo l'he utilitzat i és que m'atabala. És una eina que... Per què? El MailChimp. Per què t'atabala? Perquè cada vegada el van actualitzant, ja m'he de tornar jo a reactualitzar... Això és web, és una eina web. Sí, però no sé per què, a part que van els... A part és que diria que va... Depèn si fas un enviament massiu de 1.000 i això, doncs no sé per què. Doncs portem anys, amb el MailChimp, jo crec que portem 6 o 7 anys. I no ens dona un retruc de que la gent s'apunti als cursos. No li trobem una recompensa. Potser un WhatsApp Business o una cosa d'aquestes potser ens funcionaria millor perquè, com que és molt personalitzat, no són formacions massives, llavors vas directe més del que la persona vol. Amb un MailChimp queda tot molt, molt general, molt global. Bueno, el MailChimp pots... A veure, el MailChimp té... A veure, quan parlem de mailing, ara parlem de MailChimp, tu i jo, perquè estàvem parlant de MailChimp, ¿vale? Sí. Però quan parlem de mailing, el mailing és igual, utilitzis l'eina que utilitzis. És enviar via mail, ¿vale? El MailChimp és una molt bona eina per fer això, però no perquè utilitzis una o una altra seràs més efectiu. Sí que pot ser més efectiu si segmentes mogollon, és a dir, si el mailing aquest el fas molt segmentat, és a dir, en comptes d'enviar un mail molt generalista, el fas molt específic per un grup més reduït de gent. I després poder, també hi ha una cosa que és interessant, però aquest és amb el de pagament. Si tu agafes el MailChimp de pagament, pots agafar-lo uns mesos, si cal, hi ha una cosa que aprèn de les horaris i les ràtios d'obertura. És a dir, tu envies el mail i dius, vull enviar aquest mail, i li dius, a quina hora m'aconselles? I al principi va fent proves, i després diu, ostres, per la teu target, si l'envio a les 2:30 de la tarda, té més ràtio d'apertura i t'escull les hores, saps? Tampoc està mal, eh? Tampoc està mal. Bé, jo t'ho dic, és evident que el WhatsApp, si tu coneixes el client, té més arribada, és evident, és evident. Això sí. Però partim de poca massa d'alumnat. O el Telegram també, si en tenen, també té bona... Clar, perquè tot el que sigui missatgeria instantània, com que l'usuari la té sempre oberta, doncs clar, té molta més arribada. Això és evident. El que passa és que també pots cremar més a la gent, has d'anar amb compte. Jo estic parlant d'eines de mailing. Ara, jo sí que faria tenir un recull
de quines eines tenim, quines no tenim i com ho enviem. I ja està, no hi ha més, saps? Sí. No sé si t'he contestat alguna cosa, però bueno. Sí, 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 que m'has contestat. I estic donant voltes al... Vaig pensant mentre vas parlant. D'acord. Com que bueno, estem ara, final... ens estem actualitzant ara, és com, bueno, potser tornar una altra vegada al MailChimp o un Gmail total, pels grupets que tinc de persones, que són 30, 40, 50, a vegades penso, pues, faig un Gmail, aquestes 30, 40, i jo crec que és que per mi és, bueno, més fàcil. O tens el WhatsApp Business, no entenc? No, encara no, és el que estava mirant també. Va, el WhatsApp Business... Perquè necessito un número de telèfon diferent i, bueno... Mira, vale, això us val per tots, perdoneu, és que jo penso que això és interessant per tots. Ara hi ha una empresa que suposo que m'haurà d'agrair. El WhatsApp Business, crec que qui no el tingui l'heu de tenir tots. És obligatori tenir el WhatsApp Business, val? Llavors, no sé si heu fet el curs de WhatsApp Business, però si no, ho faig un petit resum d'un minut o menys. El WhatsApp Business no necessites un número diferent de telèfon. O sigui, necessites un número de telèfon. Quin és el problema? Que si vosaltres teniu un número de telèfon personal, el podeu passar perfectament al WhatsApp Business. Sí, cap problema, cap problema. És directe, és gratis, funciona perfecte. Simplement baixeu l'aplicació de WhatsApp Business al telèfon i us el passa a WhatsApp Business. Què us demana? Us demana un mail corporatiu. O sigui, no, que no sigui un mail Gmail, un mail Yahoo, un mail... el que sigui. Heu de tenir un mail corporatiu, d'acord? Un cop teniu el mail corporatiu, que el podeu, si teniu una web, el podeu crear, l'utilitzeu i el borreu si voleu, però caldria això, i el passeu. Quin és el problema? El problema és que de compte personal a business es pot passar en un segon, fàcil, net. No, si passem de business a personal, ho perdem tot. Vale? Podem tornar enrere, sí, però perdirem tots els missatges i perdirem tot. Val? Bueno, que ho sapigueu. Ara, què podem fer? Volem dues línies, com diu la Gemma? Bueno, comprem un altre número. Què faig jo? Jo tinc el business, jo tinc el WhatsApp Business i el WhatsApp normal, vale? Per dir, el meu mail personal i el meu mail de l'empresa, que tinc un WhatsApp Business. I doncs què tinc? Jo tinc un telèfon que té dual SIM, val? Però què passa? Els mails, el telèfon és car, no? Dic, home, jo ara tenim contracte i tal, doncs vaig agafar, és una mica cutre, però, com es diu? Simio, l'empresa Simio, vaig agafar el més barat que hi ha, vale? Que són, és un euro al mes, que són 100 megas al mes de dades i les trucades s'han de pagar. Cap problema, perquè com que jo tinc un dual SIM en el meu mòbil, jo tinc el meu contracte que tinc amb Orange, però tampoc no és que estigui molt content, però tinc Orange. Doncs jo tinc les dades, les trucades sortints i totes les despeses amb Orange. Tot, vale? I després tens el SIM 2 que xupa del SIM 1. Val? I llavors què passa? Jo el WhatsApp Business el tinc amb aquest. I llavors, clar, jo què gasto al mes amb l'altre telèfon? 12 euros al mes, que és un euro al mes. No gasto res, perquè jo quan truco amb el meu. Quan rebo, és gratuït, m'entra amb el segon número. Vale? I al WhatsApp Business utilitzo les dades del d'Orange. Val? Llavors l'únic que necessito és un telèfon que tingui dual SIM. I ja està. I llavors ja et dic, al meu cas he agafat el SIM més barat que vaig trobar, que era en Simio, 100 megas de dades al mes, que no he gastat mai, perquè no la vaig amb l'altre. Bé, bueno, vaig tirar les dades de l'altre. Sí? Estupendo, m'apunto. Sí, això està guai, eh? Sí, perquè és que al final el WhatsApp Business l'utilitzaré per enviar alguna cosa, però... Clar, exacte. Amb el WhatsApp Business pots fer llistes de difusió amb els grups d'alumnes. I es poden crear sinergies amb alguna base de dades? És a dir, no, però tu pots tenir grups, si els tens tots en el WhatsApp, tu dius, per exemple, els d'anglès de primer, ja sé que no, d'això, doncs fas el grup de difusió anglès de primer i el fiques allà i els envies amb allò. No, clar, no... Clar, però si jo tinc, si jo en el formulari demano telèfons, sí? I això no ho puc jo tenir lligat. No. En el no, no puc lligar-ho de cap manera. No. Hi ha alguna API de WhatsApp, però són molt cares ara per fer això. No. Hi haurien coses de SMS, però ja no serien tan efectives. No. Bueno. Jo pensava que podia lligar-ho d'alguna manera. Va. Home, segur que hi ha alguna manera, però així és evident. No vull dir que no ho sàpigues tu ara. No, perquè saps què passa? El Telegram està més obert, però el WhatsApp, sí. L'API de WhatsApp està tancada
llavors només deixa que certes empreses tenen. Llavors, clar, són molt cares. Són solucions molt més cares. Jo ara, a priori, no se m'acut. Però, bueno, si recaptes les dades ràpid, ja és molt. I després amb el web WhatsApp també vas cagant llets, saps? Sí, sí. No sé. Bueno, després, si vols, ho parlem al final, si ens acut més coses. Sí. Vale, i després, com deia la Gemma, hi ha el HubSpot, que està molt bé. Passa que el HubSpot és gratis fins a certes coses i les que són cares són molt cares. Si us cobreix el que voleu fer amb la gratuïta, perfecte, però penseu que ja pensen que tu tiraràs a la de pagament. Vale? Per això, feu-la una mirada al seu CRM. Vale? Vale. Gestió de projectes, tasques. Vale? Aquí, no sé si algú de vosaltres em fa servir o no. Vale? Aquí he agafat de lo més fàcil a lo més difícil. D'acord? Llavors, hi ha les fàcils com les de To-Do, les tasks de Google, que és el llistat de tasques, etxes, no etxes, el que sigui. Després hi ha un rotllo Teambox, que serien coses així, com la que veieu aquí a la pantalla. Vale? I després, el Trello, el coneix algú o no? No? Vale. Ai, s'ha mogut aquí. Com d'anar? Ha passat això. El Trello és una tonteria, però depèn de quina feina tingueu, pot ser bastant útil. ¿Vale? El Trello és, bàsicament, és això. És aquestes pestanyes que és així. No? És gratuït. Vale. És això de... Us poso, per exemple, aquest, que hi ha molts que estan prefets. Vale? Bàsicament, són això, targetes. Vale? Llavors, a veure, evidentment, això s'aplicarà només a algunes feines vostres, eh? Perquè si teniu 4.000 persones cada dia, doncs no. I si teniu 1.000 dades diferents, no. Però bé, jo he ficat un exemple tonto de recepció de bicicletes. Vale? Una tonteria, perquè em feia gràcia d'estar. No? Llavors, tu, la gràcia d'aquí és que tu veus aquí que hi ha entrada pendent de pressupost, truca client, reparar, entrega, per tirar. Vale? Això t'ho defineixes tu. Tu pots ficar 6 columnes, 4 o 10.000. Aquí es tracta una mica pues, que siguis una miqueta lògic. Si poses moltes columnes, pots estar zumbau. Si en poses poques, doncs no et serà útil. No? I en aquestes columnes figura que és l'estat on estan les coses. Val? I després definim les targetes. Aquestes targetes d'aquí poden tenir moltes coses. Si t'hi fixes, añadir targeta, agafem aquesta d'aquí. Vale? Les targetes tenen membres, puc ficar personal, etiquetes, en aquest cas he posat personal, però podria ficar etiquetes, pot ser altres coses aquí. Es tracta una mica de veure la creativitat de cada persona. Eh? Vull dir, persones, etiquetes, es pot ficar checklist, podem ficar un grup de checklist, per exemple, en aquest cas, jo he ficat la checklist d'aquesta d'aquí, revisió. Per exemple, quan m'entren, miro 5 coses. M'ho invento, no tinc ni idea, això. Eh? Si la roda està punxada, si porta les llums, perquè després no em digui que jo m'he quedat les llums, el candau, bla, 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 puc afegir-me. Vale? Llavors, quan afegeixi en aquest llistat de checklist, cada cop que faci una targeta, em ficarà el checklist. Vale? Puc ficar camps personalitzats, en aquest cas doncs he ficat el telèfon, descripció, notes, bla, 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 bla. I aquí et va fent el lloc de tot. ¿Vale? I doncs, quina és la tonteria aquí? Jo, per exemple, rebo aquí tinc la plantilla de la targeta, ¿vale? I aquí surt una neta. Entrada, rebo una bici, no? I doncs, la rebo. Entrada de bici. Ja la creo, la targeta. ¿Vale? Doncs aquí em crearà una targeta. Val? Llavors, jo ara dic, ostres, aquesta bici he de mirar el nivell d'oli dels amortiguadors, bla, bla, bla. Aquí obriria la targeta, faria el que sigui, el que s'ha de fer, diria pues, que s'ho miri ara a l'Antoni, vale? Podria crear noves etiquetes, vale? Doncs aquí Albert d'Antoni, i la passo, ui, que l'Antoni faci el pressupost. L'Antoni fa el pressupost i li passo aquí, i doncs la persona que s'encarrega aquí sap que ha de trucar per dir el pressupost. Des d'aquí, doncs, cada persona pot anar actualitzant, canviant dades, i diu, bueno, doncs,
ha trucat i m'ha dit que sí, doncs la porto a reparar. O la poso per tirar. O després de reparar, quan estigui arreglada, poso el pressupost i entrega. Vale? Llavors, aquí, més que res, que és una eina bastant, és gratuïta i és bastant útil. Pot tenir bastantes coses. Samsung, els terminals, Enterprise, permeten una part de treball, pots ficar el WhatsApp Business. Sí, el problema del... Bueno, ara t'ho diré, allò d'espectador... És que cap és espectador o no, no. Bueno, això del Trello ho veieu, no? És bastant xulo. Ara, es pot aplicar a segons quines coses i després també que no ens prengui temps. Però això està bé, per exemple, amb una tablet, jo què sé, rebem 1.000 comandes. Si tenim a l'ordinador, ja ho tenim a l'ordinador, val? Però això també, en certa manera, és com una base de dades que ens permet de manera molt fàcil gestionar tasques, val? I a mi m'agrada molt. Després, si volem gestió de tasques a l'USO, vale? Les antigues, dius, ostres, la més potent, la que més m'agrada d'allà, és el ClickUp. Vale? El ClickUp és brutal. Ara ja és més complex, ja és llistat de tasques, dependències, subprojectes, projectes, horaris, percentatges d'acabat, és la més la gestió més típica. I després, la del Teambox i l'altra, Redwood. Teambox, Redwood, són més lights, també, val? Després hi ha un petit apunt tonto, que el Pomodoro Tracker, no sé si el coneixeu, però això és una tonteria, us heu posat com a... que fa gràcia. És una manera de fer una filosofia de com dividir tasques en 20 minuts i anar-les fent. Però, bueno, és una tonteria perquè us la mireu si us fa gràcia, vale? Però, bueno, quedeu-se. Jo d'aquí em quedaria amb ClickUp, si voleu gestió de projectes clàssic, molt guai. I el Trello és tonto, però és molt eficient, està molt bé. Jo, la gent que conec que ha començat a treballar amb Trello, els hi ha flipat, els hi ha encantat. ¿Vale? Perquè és molt... Si t'encaixa, és fantàstic. Si no t'encaixa, evidentment no. ¿Vale? Lo de, que deia l'espectador aquest anònim que posa Samsung, els terminals Enterprise permeten el mateix número tindre una part de treball on pots ficar WhatsApp Business. El problema... No ho conec, jo tinc un Samsung, eh? Però el problema és que WhatsApp és una aplicació, no és que sigui de Samsung o del telèfon. I WhatsApp va lligat a un número de telèfon i només un número de telèfon. I aquest número de telèfon o és normal o és business. No pot ser els dos. Perdona, que poso un silenci. Estan escrivint aquí. Vale? Llavors, aquest és el punt. Llavors, jo, la solució que he trobat ha sigut el Dual SIM. A mi amb el Dual SIM m'ha anat molt bé. Molt bé, vale? I perquè puc compartir dades, això ja el faig més pels diners. Si no, ho podries fer amb l'altre, no? Però no pots tenir el mateix número de telèfon WhatsApp normal i WhatsApp Business. Val? Bueno, seguim. Aplicacions de passwords. Vale? Aplicacions de passwords jo penso que valen molt la pena. Val? Què passa? Avui dia, si tu poses... Molta gent té passwords molt senzills o passwords recurrents a tot arreu. Què passa? Si tu tens un password molt complicat, perfecte, però si te l'agafen en un lloc, ja t'han fotut. Val? Llavors, cada cop que et diuen te recomiendo un password, fiquen passwords supercomplicats, que segurament són molt eficients, val? Però clar, és impossible en recordar-te. Llavors, hi ha dues aplicacions en el món dels passwords que peten, que jo crec que són, valen molt la pena que tingueu alguna de les dues, que és LastPass i OnePassword. Val? OnePassword potser és un pèl més potent que LastPass, però LastPass té una opció que és amb un dispositiu, i vol dir dispositiu, vol dir, per exemple, si el tens en el Google Chrome, a tots els Google Chrome, eh? O sigui, no vol dir només en el mòbil o només a l'ordinador, però sí que només amb un dispositiu pot ser utilitzat gratuïtament. Si vols amb multidispositiu o multipersones o compartir, doncs ja has de pagar. El OnePassword, des de principi, ja has de pagar. Vale? Els dos són bons. Poder OnePassword és més potent en el sentit que l'aplicació de mòbil està més elaborada, però, bueno, però has de pagar d'inici, a LastPass no. Bueno, jo us el recomano tant un com l'altre. Van molt bé i els preus són assumibles en els dos casos. Eh? Vale? Després hi ha altres, com es diu el KeePass o aquestes, que són gratuïtes, però no són tan amigables. I la veritat és que penso que en el rotllo web val la pena que sigui una mica amigable, vale? Perquè és que estàs tot el dia aquí, si no, i és una mica rotllo, si no, no. Després hi ha una altra cosa que us he posat aquí que està bé, és, per exemple, si jo... A la Gemma li he de passar, per exemple, allò, una cosa que ens ha passat, dic la Gemma perquè és un tema que hem parlat ara, eh? Allò típic que has de passar un password, no? Jo a la Gemma li he de dir, hòstia,
el model aquest, quin és l'usuari i quin és el password, no? Doncs molta gent què fa? Ho passa pel WhatsApp, li passa pel mail, o aquests que et truquen per telèfon i et diuen acaba amb 42 i et passo al principi pel mail. A veure, entre poc i massa, no? Doncs aquí el One Time Secret és una pàgina web que permet enviar a una persona de manera encriptada una cosa que només podrà veure un moment. Bueno, doncs no està mal, la veritat, no està mal. Jo ho faig servir i em va força bé. Perquè després ja pots buscar l'email o el missatge amb l'enllaç aquest que ja no et funcionarà, saps? Per tant, bueno, és una cosa que és interessant que conegueu, d'acord? Sí? Bé. Disseny gràfic, vale? Disseny gràfic, bueno, això bàsicament el que volies dir és la tercera història, no? El disseny gràfic, hi ha molta gent que és molt bona fent disseny gràfic, doncs fantàstic per ells, jo sóc especialment hortera, i doncs, clar, he de demanar ajut, no? Llavors, o bé subcontracto disseny, que és una història que vam parlar, penso, i pot valdre la pena, vale? Que això ho veurem amb una plataforma que, bé, no sé, ja així, sembla que us la vaig comentar l'altre dia, que es diu 99designs.com, és genial, és de freelancers de disseny només, vale? Llavors, tu pots demanar des d'una portada a una samarreta, a una tassa, a una marca corporativa. Llavors, està molt bé en el sentit que dius, hi ha tres tipus de nivell, crec que és, no? No sé si era bronze, plata i or o alguna cosa així. No, un és, per exemple, i ara vull fer una marca corporativa, doncs et dirà, el més barat és de 100 a 200 euros, el mig és de 300 a 500 i la cara és de 500 a 1.000, per dir alguna cosa, eh? Llavors, tu dius a quin vols, molta gent tendeix al més barat, no? Però què passa? Els dissenyadors, depèn del seu caché, del que sigui, doncs van a un i amb l'altre, és com una subhasta, no? Què és el bo en el diferent sentit tradicional? Que tu ara, per exemple, tens un dissenyador i dius, vull això. Doncs si t'agrada o no t'agrada, si et coneix i és el corporatiu i tal, doncs perfecte. Però si no t'agrada, a vegades dius, ostres, és que no m'agrada. I llavors et va fent variacions, però saps què passa? Que quan no hi ha feeling, no hi ha feeling, no? A vegades, no sé, no està bé. Aquí l'avantatge és que de cop et trobes 20 o 30 propostes. Cada mes no estàs obligat a agafar-les. Tu pots dir, no m'agrada, no sé si pots utilitzar després. Però és raro que no trobeu alguna cosa que t'agradi. I ara dius, ostres, i a vegades és econòmic. Dius, bueno, ostres, a mi d'aquestes 25, aquestes dues m'agraden. Llavors parles amb ells i els dius, bueno, és que m'agradaria això, però petites modificacions, i al final n'acabes agafant un. A mi m'ha funcionat molt bé sempre, sempre. Perquè és molt raro que tots els dissenys, molts no t'agradaran, com molts cops no t'agraden els que proposes directe amb un, no? Però, clar, tenir molt entre triar i tenir la distància que et permet ser més objectiu de dir, doncs mira, no, o sí, o tal, bueno, val molt la pena i els preus són assumibles, d'acord? Evidentment, heu de tenir en cap que si un d'aquí et cobra 500, no aneu allà demanant una cosa a 30 euros, d'acord? És a dir, no són tontos, aquesta gent, a més aquesta gent són de tot el món, també pots trobar de Barcelona, saps? Llavors dius, bueno, són preus assequibles. Jo, el punt que jo li veig més bo és, el preu és un pèl més barat, però el punt més bo és l'objectivitat, i és que tens moltes propostes per poder triar, d'acord? Llavors, com a eines d'aplicacions, hi ha, bueno, les que coneixeu tots vosaltres, el Canva, el Gimp, i després hi ha una cosa que és la que us volia dir, que crec que a vegades, sobretot, si feu servir el WhatsApp Business, com deia la Gemma, per enviar cursos, o si algú de vosaltres també m'ha dit que feia servir la Susana, no?, el WhatsApp, doncs, bueno, hi ha una cosa que també està bé, no? A vegades, fer dissenys, ostres, jo ara vull enviar el nou curs que farem per WhatsApp Business a 50 persones. Però, clar, ara què he de fer? Faig un text escrit, faig una plana web o faig un disseny amb Gimp, amb Canva? Doncs pot ser més elaborat. Hi ha una cosa que està molt bé, que és utilitzar l'Instagram per fer disseny de mòbil. Tu, quan fas una story, tu fas una foto, tu agafes un logo, li fiques lletretes, pim-pam, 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 i després envies, no? Però abans d'enviar, hi ha un botonet que posa Save. Tu la pots guardar i cancel·lar l'envio. Llavors tens una fotito de l'Instagram superxula que la pots enviar com tu vulguis, per WhatsApp o per el que vulguis. I a sobre hi ha una cosa que es diu, si busqueu una mica per Google, feu Instagram Templates, d'acord? Que veus, aquí hi ha un exemple, ho he ficat una foto, que sé que no havia ficat gaire fotos, perquè si no... I veus aquí, per exemple, aquest és Instagram Templates, un de moda, d'acord? Llavors veus, et surten totes aquestes fotos, d'acord? Que pots canviar el logo, la lletra, la foto, no? Que són com mini-templates d'Instagram, val? Hosti, són econòmiques i estan superbé. I si realment vosaltres feu moltes accions via mòbil, bueno,
Pues està bé, no? Vull dir que ho conegueu, correcte? Sí? I en el sentit de les fotos, per últim, dos coses. Si feu servir, bueno, això ho vam dir, em sembla, no? Si utilitzeu fotos de Google, vigileu que siguin gratuïtes i que siguin grans, més que res per la definició, vale? Repositoris de fotos gratuïts xulos. Per mi el que més m'agrada és Unsplash, vale? Després també hi ha Pexels, però bueno, jo faig servir sempre Unsplash, vale? Que fem servir perquè siguin una mica més xules. I això és per subcontractació de freelancers, de programació, de webs, d'aplicacions, del que vulgueu. És més generalista. El 99 Designs era de disseny i aquest és de tots. Vale? Bueno, hem acabat la part aquesta primera. Alguna pregunta? Sí, esteu allà, no? Perquè és que ningú diu res. Bueno, suposo que sí. Bueno, la segona part és la del compte persones, els codis QR i el Glide Apps, vale? Bueno, els comptadors de persones, eh? Això és molt ràpid, perquè això és només que sapigueu que existeixen i perquè coses que es poden fer servir, val? Els compte persones compten persones. Vamos, triau. Llavors, clar, els compte persones compten persones a nivell intern i a nivell extern, vale? Depenent del comptador on el posem, val? Els comptadors externs típicament són sensors que es posen per veure trànsit, no?, en voreres o, per exemple, la Via Verda de Girona, no? És a dir, tu ara dius, ostres, doncs quanta gent ha vingut a la Fira de Nadal, no?, la Fira de Santa Llúcia. Doncs tu fiques els comptadors de persones a llocs estratègics, val? I llavors veus quanta gent entra, quanta gent surt, o, per exemple, jo què sé, a la Rambla de Terrassa, quanta gent passeja els dissabtes al matí, no? I això serien més aviat accions més d'ajuntaments o més d'associacions de comerç, perquè ja no és un comerç en si, sinó seria un sector, no? O també podria ser un extern amb una fira oberta, saps? Allò típic del White Summer o coses d'aquestes, doncs que tenen una entrada única, vale? Però que està a l'aire lliure. Llavors, bueno, normalment pots veure, doncs, la gent que puja, la que baixa, mil històries. Llavors, serveix una miqueta per veure el moviment que hi ha per aquest lloc, no? Llavors, dius, home, si val la pena, doncs fica més coses, menys coses, o inclús pot servir per posar més serveis, ja sigui policia o ja sigui més altres tipus de serveis. És a dir, bueno, és que aquí hi ha una afluència de 1.000 persones per hora, saps? Jo què sé. Doncs, bueno, és important per això, d'acord? I els comptadors interns són normalment per ficar a dins de les botigues, d'acord? Llavors, aquests normalment són per veure una mica el recorregut de la gent, on es para, la tipologia de clients, i ja veureu que n'hi ha diversos, d'acord? Bueno, els externs, ja us he vist, aquí fico un parell de fotos, veus? Per veure la gent que passa, els tipus, no? Com són? Tampoc aquí no vull entrar en detalls, d'acord? Els externs per què serveixen, d'acord? Vàries coses d'aquestes, d'acord? El punt és les dades es transmeten amb un GSM, amb un mòbil, d'acord? Sí que és important, si algú que algú vulgui contractar un extern tingui en compte, és que quan tu... Això normalment es lloga, no el compraràs perquè és una mica car. Es lloga i dins de la instal·lació també hi ha, normalment, a nivell opcional, hi ha un panell d'anàlisi de dades, d'acord? Això és important que ho facis, perquè és que si no, la gent t'envia un Excel amb 4 milions d'entrades i filtra tu, saps? Clar, aquesta gent en sap i normalment la part de l'anàlisi de dades la fa força bé, d'acord? Pel que tinc referència jo, tampoc no puc entrar molt en detall amb això, però val la pena, d'acord? Sí que sé que l'altre són dades en brut, és una barbaritat, d'acord? Però bé, el que més ens interessa són els interns, d'acord? Els interns ens serveixen per veure els... Aquí diu que la despesa d'un client augmenta 40% quan té una experiència positiva a la botiga, d'acord? El recompte de persones, més que l'experiència positiva, és que ens permet veure com actuen i qui són. Llavors, en funció d'això, donar-los la resposta que volem, no? Llavors, podem conèixer els clients, per exemple, els clients potencials que entren i se'n van sense comprar. És a dir, per exemple, imagina't que tu entren 20 clients i se'n van 20 sense comprar. Bé, doncs, tens un problema. O que hi ha 20 a l'aparador
i no entra ningú dels 20. És que poder a l'aparador o algú no els invita a entrar. ¿Vale? Els mapes de calor, que és per on passen de la botiga. Evidentment, si és petita, no passen per enlloc, entren i surten. No? Però, per exemple, en un supermercat, les aigües, les llets, els iogurts estan ficats molt estratègicament perquè això és de passar per llocs o no. I això molts cops són per mapes de calor de la gent, perquè per molt que ells preveguin, sempre hi ha coses que pues, acaben sent una mica que no coneixen. El que coneix millor el client és el propi client. ¿Vale? Després, la segmentació de clients pot ser una miqueta la tipologia d'edat, el sexe. ¿Vale? La repetició, això només es pot fer depèn de quins compte persones, però hi ha compte persones que poden comptar, per exemple, si tens la wifi activada, poden veure quin mòbil ha entrat exacte. No? I en base a això, poden veure si aquest usuari és recurrent o no. Si no, no es pot. Eh? Però si és recurrent, també és una informació que està guai, si compra ja els saps. Right? I això són més coses que es poden veure, no? Tipologies de dades que es poden extreure. No? La taxa d'atracció dels aparadors, el cost per client potencial, això està bé, és quan vens en relació a quanta gent entra, no? Els que passen per davant, el tipus marques, el temps d'estar a mitjà dels clients, l'aforament mitjà, bé, això suposo perquè ho tingueu, ¿vale? I ja està, no hi ha més, ¿vale? Són coses. L'únic és que sí que hi ha a nivell de comptadors, hi ha els infrarojos, que són els més senzills, que són aquells que passa a la porta, clic-clac, clic-clac, ¿vale? Bé, aquells són normals. Després hi ha els wifi, que són els més cars, ¿vale? El que passa que els wifi, el problema que tenen, són molt bons quan la gent es connecta a la wifi. Si no, no. ¿Vale? Després hi ha els de tèrmica, imatge tèrmica, i després hi ha els de vídeo. I els de vídeo hi ha de 2D i de 3D. ¿Vale? Els de 3D són els que són més exactes amb tot. Si algun dia n'heu de comprar algun o agafar un servei, pel que jo crec que és la qualitat-preu per les prestacions, l'ideal seria el comptador de vídeo 2D. ¿Vale? No et dona tanta informació com el 3D, però te'n dona molta a un preu que és molt més assumible. ¿Vale? I el de wifi seria molt guai, però la gent normalment no es connecta a la wifi quan entra en un lloc. ¿Vale? Amb la qual cosa ens estem perdent molta informació. D'acord? Vamos, el comptador de persones és una cosa que sapigueu que existeix i que està bé. ¿Vale? Ara els codis QR. Els codis QR a mi m'encanten. Algú de vosaltres, bueno, algú no, segur que treballeu molt amb codis QR, no? Algú pot dir coses que feu amb els codis QR? Algú que sigui original? O no? Esteu aquí, no, algú? Sí, sí que hi som, sí. Vale, és que ningú diu ni res. Bueno, pues vale. El codi QR... Ai, perdona, és que no podia parlar. Jo faig dues coses. Ensenyo una mostra del producte, és a dir, jo tinc pintures i així, i doncs ensenyo com m'he pintat alguna cosa amb un vídeo de YouTube. I després també tinc un paper perquè ens valorin. Vale, però no és el paper de Google, és un enllaç normal. No, és el, bueno, sí, és el codi QR que et dona Google, vale, per anar directament a valorar. Vale, i el codi QR com el fas tu? Amb una imatge. Però la fas amb alguna web o...? Ah, sí. No te'n recordes quina? T'ho hauria de mirar ara mateix, ah, però no, és una gratuïta, eh? Sí. Vale. Bueno, el codi QR és, com ha dit la Judit, que ho fa servir, serveix per això i per mil coses. La veritat és que és super, super guai el que pot fer un codi QR. Ara s'ha de ser una mica... Has d'intentar veure què pots fer, o sigui, no ficar-te a fer codis QR com un zumbao, però serveixen per molt. Jo estic super enamorat del codi QR perquè sempre vas descobrint coses, no? El codi QR ve d'una evolució del codi de barres. El codi de barres és un codi que amb un codi visual permet guardar un número, però és poca cosa. ¿Vale? El codi QR, l'avantatge és que al ser bidimensional, no? Comptes de l'altre de barres, pues, permet moltíssimes més dades. ¿Vale? I això va néixer per la indústria de l'automòbil, ¿vale? Perquè havien de ficar més dades de les que permetia un codi de barres i ho van ficar. I això és una manera molt ràpida de llegir dades. Quines dades hi podem posar? Bueno, les que vulguem. Llavors, aquí us he posat un llistat de coses que puc fer amb un codi QR. ¿Vale? Bàsicament,
Això és tot el que pots fer, però ja veurem que aquí, quan diem, per exemple, l'opció de ficar una plana web o una xarxa social, vol dir que podem fer qualsevol cosa, perquè si fem una web app amb alguna acció, podem ficar aquella URL. És a dir, tenim la infinitat de coses, com podríem inclús afegir dins d'un CRM una persona, saps? O fer un formulari o el que vulguem. Podem enllaçar una plana web, això ho repasso perquè és important, enllaçar una plana web o una xarxa social, fer seguir una xarxa social o fer un like o fer un follow, podem enllaçar un PDF, un vídeo o una imatge, com ha dit la Judit, un vídeo del YouTube, un vídeo del Vimeo o un vídeo que tinguem emmagatzemat, és millor el YouTube, val? Doncs podem ficar allà, podem trucar de manera convencional, o sigui, apretar el codi QR i que et surti llamar a Pepito o via Skype, afegir una UBK, que és una... afegir un contacte, vale? Hi ha moltes targetes de presentació, que ara moltes tenen el codi QR, jo què sé, veus, tens una aquí i fiques aquí a la targeta típica, ui, perdó, la targeta típica, fiques un codi QR, no cal ni donar-la, vale? T'enllacen aquí el codi QR, bueno, es veu, no? Codi QR, pam, i t'afegeix com a contacte en el... Això és pel filtre de darrere, si no es veuria bé, vale? Et fiques aquí el codi QR i te l'afegiria, no? O jo, per exemple, que soc superfriqui, vale? Aquí tinc un full, vale? Jolín, amb el filtre aquest. Bueno, aquí hi ha dos codis QR, vale? Per què no m'ho fas aquí? Vale? Hi ha dos codis QR. Sabeu què és això? Això són les wifis de casa, perquè tinc la wifi al menjador i un repetidor. Quan ve el meu fill o la meva filla amb algun amic, tots, suposo que us ho ha passat, quina és la clau de la wifi? Quina és la clau de la wifi? Doncs pues toma el codi QR, vale? Hi ha el codi QR, pam, l'agafen i aquí veieu hi ha una línia que és afegir, a veus, entrar a una web autèntica o una xarxa wifi. Fiquen a la xarxa wifi, vale? Es poden baixar o via aplicacions, enviar un missatge de mail amb títol i cos, vale? Amb el subject i el mail. Pots ficar mapes, adreces, rutes, això, per exemple, està molt guai a França. Tu, aquí també es fa, però menys. Tu vas amb bici i tens la ruta, un codi QR, te la fiques i pam, te la fica al Google Maps o en el Garmin o el que sigui. Hosti, està molt guai, això. Pots ficar calendari, un ICS i et fica un event al calendari. Perdona, Albert, el d'enviar un missatge a mail amb títol i cos, com? Després t'ensenyo. Ah, val. Tot el llistat. No, els codis QR molen molt. M'encanten. I el missatge amb mail i cos també pot ser un WhatsApp, eh? O sigui, pot ser el que vulguem. O sigui, aquí pensem que una URL ho és tot avui dia, saps? Ja veuràs. I el mail to és una URL, val? Bàsicament, el resum són URLs. Uepa! Vale? Llavors aquí, doncs, més coses. Enviar menús online en un restaurant, enviar promocions, descompte, cupons, informar calendari, programes, events, mil històries. Vale? Ara veurem com. Eh? Com es creen? I mida continguts versus redundància. És important. Vale? A l'hora de crear-lo, ara veurem com, eh? Jo penso que és important incloure... hi ha dues coses que és molt important incloure. Una és el logo, o el que és, com a mínim, i l'altre és dir què passarà. És a dir, tu quan veus un codi QR, la gent no fa una foto al codi QR a veure què passa, perquè de fet et podria insertar segons quin codi maliciós també, no? Llavors, és important, per exemple, tu ara imagina't que, com ha dit la Judit, veu un vídeo, mira, per exemple, veus? Veure vídeo, aquí veus, poses un play, posaries veure creació o veure vídeo de la creació. I aquí, per exemple, pots ficar el logo del YouTube o el de la seva empresa o el que sigui. Llavors, què passa? La gent, quan el va a fer, ja sap què espera d'aquell codi QR. És molt important, això. ¿Vale? És molt important. La mida. La mida és important. Quan tu tens una URL molt llarga, ¿vale? El codi QR ja veurem que va creixent en mida. Llavors, hi ha una cosa que és retallar els enllaços. ¿Vale? Que no és bo pel posicionament, però és molt bo pel fer el codi QR. Llavors, què vol dir? Pues que el codi QR pot ser més petit o té menys quadradets, amb la qual cosa el podem fer més gran, i serà més fàcil de llegir. Perquè pensem que un codi QR, perquè funcioni, amb un 70% del codi QR ens és suficient. ¿Vale? Perquè està redundat, està copiat, o sigui, està duplicat a certes coses. Llavors, què passa? Tu imagina't la típica taula de menú que fiquen un codi QR i s'ha embrutat, el plàstic és brut, bla, bla, bla. Doncs és important que no es tapi més d'un 30%. I aquest 30% també el tapem ficant el logo o fem ficant frases. Llavors, es tracta de jugar una mica amb això. Després, aquí us he ficat... Merda. Bueno. Clar, és que...
És important... No, no és aquest. Però bueno, és igual, pel cas, és el mateix. És important que el codi QR sigui fet amb el cap. ¿Vale? Jo abans tenia una adreça, però és que se'm va fallar. Hi ha gent que, per exemple, posa el codi QR a la part de darrere d'un camió. ¿Vale? Doncs, clar, és que vull agafar aquest... Que si m'agafo aquest, se me'n va, saps? Bé, doncs ho explico i ja està. Hi ha gent que ho posa, per exemple, a la part de darrere un camió. O ho posa als lavabos. O ho posa penjat d'una cosa que es va movent. ¿Vale? O ho posa a l'autopista d'un panell. ¿Vale? O amb un vidre corbat. Doncs això són mals exemples. ¿Vale? Llavors, hem de fer exemples una mica bons. En aquí a la presentació, si veieu una mica això com aquests dos enllaços que us fico, veureu bones idees i males idees. ¿Vale? Les bones idees és, com us he dit jo, ficats, per exemple, en un producte o en una ampolla, en un lloc estàtic que puguem accedir d'una manera fàcil. Saps? Estem en un restaurant asseguts o estem en un lloc amb un tren, però a dins i a dins del tren. Saps? Vull dir, en llocs que tinguem certa tranquil·litat. D'acord? Llavors, recomanacions. Com hem dit abans, afegir-hi el logotip o marca, afegir un call to action o una descripció de què faràs, ¿vale? Ficar-ho en un lloc adient, quadrat i amb uns marges, que es vegi que és un codi QR, que sigui maco, sigui accessible. ¿Vale? Normalment, en fons blanc i de forma reconeixible, ¿vale? Per què això? Pues perquè si no té el fons blanc, a poc que estigui brut, a poc que estigui malament, serà molt fàcil, però ens costarà més reconèixer-lo. ¿Vale? Llavors, ha de cridar l'atenció, o sigui, normalment amb colors que siguin clars. ¿Vale? I ara anem aquí una miqueta a el que dèiem. Bueno, per veure'l, ara ja qualsevol dia i qualsevol mòbil ja per defecte amb el mòbil agafes i et agafa el codi QR, si no abans hi havia aplicacions com l'escàner QR o el que sigui. Val? Jo quina aplicació us recomano? Aquí sí que em va el codi. Espera't. Aquí no. Val. Quina aplicació us recomano jo per fer-ho? No? Pues aquesta de QR Monkey. Ara us ensenyo una mica. Hi ha diverses, eh? Però aquesta m'encanta. Vale? Aquesta és gratuïta, o sigui, pots fer mil coses i al baix nivell és gratuïta tot això. ¿Vale? Aquí, si t'hi fixes, aquí hi ha el codi QR, d'acord? I ens diu, ara imagina't que deies, quina pregunta m'ha dit? Enviar un mail, no? Jo ara vull enviar un mail, bueno, aquí veus que posa URL, text, email, font, SMS, tal, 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 totes aquestes, ¿vale? Llavors, algunes s'ha de pagar, algunes no, però totes les normals no, ¿vale? Les que mirem nosaltres. Llavors, tu imagina't que jo vull compartir, jo què sé, el compte simple, imagina't que això és la meva plana web i això és una plana doncs, que ja pot haver-hi un formulari, pot haver-hi el que jo vulgui. ¿Vale? Jo fico aquí, veieu? Create QR. Ja hem creat el codi QR, ja me l'ha creat. ¿Vale? Jo ara me'l puc baixar en PNG. ¿Vale? Ah, bueno, he de... Sign up és gratuït, eh? El sign up. Ah, no, perdona. Inclús sense fer el login, perdona, disculpeu, eh? Ah! Això havia canviat ara. Sense fer el login, me'l baixa igual, eh? Vale? I la QR, me'l baixo un PNG, és aquí, me'l baixarà. Vale? Perdoneu, eh? És que el ratolí aquest no podia. El tinc aquí, l'obro i el tinc aquí com a imatge. Vale? Després aquí amb el Canva o amb el GIMP o el que sigui, o pues, puc donar-li format, fer jo del veure vídeo i tal. Vale? Més coses aquí. Aquí puc definir els colors que vull, si vull gradient o un simple color, si vull només en vermell, vale? Si vull gradient de dos colors, vale? Va jugant una mica al fons, si el vull blanc o el vull d'un altre color. Clar, a veure, això dramàtic, el que deia abans, això no s'ha de fer. Vale? Si vull afegir-hi un logo, vale, aquí al mig, vale? O vull afegir un que ja estigui, veus, aquí fico aquest. Vale? Si jo vull afegir un logo, doncs jo afegiria aquest logo de la meva empresa, el que sigui. Vale? Jo aquí fico aquest. Ah, i marge és gran, eh? Vull dir, aquí faria el que volgués. Vale? I... podria fer el fons, podria, això és background behind logo, és perquè jo puc ficar un logo transparent,
que no és molt bona idea. Jo abans la tallaria, ho faria maco, que no això, vale? Llavors, bueno, això és el bàsic, val? D'acord? Customized design, bueno, si vull que els quadres aquí, veus aquí el logo, doncs sigui d'una manera, veus aquí, podem anar jugant una mica, vale? Però bàsicament jo no em mouria de la normalitat, faria aquí una cosa normal, amb uns colors normals, amb un logo normal, vale? I ens què més podem ficar, vale? Això seria, que faríem aquí el URL, ens portarien aquella URL, vale? També podem posar text. Podem posar un text, un lorem ipsum, és a dir, tu imagina que estàs en un museu o estàs en una tenda i vols veure les instruccions, vale? Faries un codi QR i et sortia text pla. Saps? També podríem ficar el que deia, el que preguntava el mail, no? El mail. Jo aquí podria ficar aquí, albert@gmail.com. Aquí saps, per exemple, podríem ficar estic interessat en, i aquí podríem posar producte 1, 2, perquè podríem fer diversos codis QR, el que sigui, no? Llavors fem un codi QR, evidentment aquí, aquí jo li posaria una cosa així, vale? Que indiqui que estàs enviant un mail, després envia un mail o proposta. També pot ser un WhatsApp, eh? Perquè, com veieu aquí, al font, tu quan tens el web WhatsApp, quan tu fas un WhatsApp, veus? Ah, estic buscant la URL. Perdoneu, és que el ratolí aquest m'està fent el tonto. Vale? Quan tu fas aquí una URL, és aquesta d'aquí. Vale? Si jo ara vull enviar, que m'enviï un WhatsApp, jo puc anar aquí a URL normal, poso aquí, aquí posaria el meu número de telèfon, vale? Vale? Aquí diria el tant per cent aquest 20 és a l'espai en blanc, vale? Posaria hola. Vale? Llavors jo, ara aquest codi QR enviarà un WhatsApp aquest número de telèfon dient hola. Vale? Es tracta una miqueta de la gràcia que tinguem, no? Telèfon. Veus aquí posa el número de telèfon. Trucarà. Un SMS, enviarà un SMS. Ara ja no es porten gaire els SMS. La VCard, la 1 i la 2 és el que en dèiem abans, no? T'afegeix a la targeta. Quin és el problema aquí, no? Que si tu fiques moltes dades, per exemple, jo faig aquest codi QR, veieu aquí la granularitat, els puntets que són més petits. Clar, si jo ara començo a ficar dades a tot arreu, ja poso coses curtes, eh? Fixa't el codi QR, cada cop, mira, es va fent més dens, vale? Des d'aquí es tracta, en aquest cas, aquest no el podem tallar perquè no és un enllaç. Perquè hem de ser una miqueta, doncs, ficar el mínim, no? MCART és un altre tipus d'UBCART. Location, això està superbé, vale? Aquí és perquè ens trobin. Clar, si és una botiga física, no, no? Però tu ara imagina't que en una botiga física volem enviar a un altre lloc, ja sigui un concert, o volem, ja sigui en un altre, en un bar, o ja sigui anar a buscar una altra història, no? Doncs aquí pot ser un posicionament concret, val? Ja portaria el Google Maps, com ho llegat. O, per exemple, tu imagina't que dius, ostres, una competició de futbol o de vòlei, no? Com el camp de futbol et recomana 3 restaurants, ¿vale? Com ho llegar en el fulletó o amb una pancarta? Pues, fiques el codi QR al costat i ja directament com ho llegar. Vamos, fàcil, no? Són idees, eh? Vosaltres us heu d'acudir. Al Facebook, pues, si volem compartir una URL o la URL de la plana, al Twitter, si és un tuit o la URL del bàsic del tuit, el YouTube, però el YouTube, bàsicament, si us ho fixen, són URLs. Eh? Wi-Fi, veus, l'SSID de l'identificador de la Wi-Fi, si té password i el tipus d'encriptació, això és el que tinc jo a casa, val? També, així és l'última, així és, grosso modo, que veig aquí xula, és a l'event, vale? Aquí, per exemple, pots fer, jo què sé, presentació del llibre tal, val? A on? A la llibreria... Val? Quin dia, quina hora, tal, tal, tal. Crees un codi QR i això et fa un ICS que tal, baixa i te'l fica al calendari. Això està guai, això està molt guai. ¿Vale? També valdria per concerts o per qualsevol cosa. ¿Vale? I aquests altres, doncs, bueno, els podeu mirar, però tampoc són molt importants. Què us anava a ensenyar? La URL. ¿Vale? Com havíem dit abans, el Google My Business
Tu pots tenir una, dos o tres, vale? Jo ara agafo, per exemple, aquesta, vale? Canviat aquí el vinc. Saps què passa? Que el meu fill, quan toca l'ordinador, m'ho canvia tot. I ara a vegades em surt el vinc. A veure on està. Veus que em fa el salt aquest? Estic intentant mirar... Hòstia, veus aquí, ara em fa que l'envio. Aquí a la dreta, quan, és que em surt per enviar, enviar, hòstia, bueno, per enviar la com es diu, l'opinió, vale? Llavors, és una adreça, una URL, que fastia. A veure si des d'aquí la puc agafar. S'ha d'agafar, bueno, clico aquí, quan clico aquí, em surt tota la plana, vale? Llavors em sortiran per les ressenyes, a veure si puc aquí, clar. Bé, em sortirà, llavors aquí a la dreta, veus, em surt un moment abans de fer-me la redirecció, aquí a la dreta, a ressenyes, obté ressenyes, a veure si clico ràpid. Vale, vale? Llavors et dona, hòstia, perdoneu, eh? Però, bueno, veus que et sortia una URL? Aquella URL l'agafes, és increïble, això. Perdoneu, eh? Drama, eh? Bueno, llavors, aquella URL l'agafes, la poses aquí, i llavors et permet ficar el codi QR, d'acord? Una altra cosa és que quan tu tens textos, URLs molt llargues, tu imagina que tens una URL superllarga, d'acord? Jo què sé. A veure si hi ha alguna cosa aquí que sigui així, d'acord? Llavors, clar, a l'hora de fer el codi QR, veus que em surt un codi QR amb bastants quadradets. Llavors hi ha una cosa, que és el bit.ly, que és per tallar els enllaços. No m'ho puc creure. Aquí jo poso l'enllaç. Llavors, en comptes d'aquest enllaç, em genera un enllaç curt. Llavors copio aquest enllaç. Em portarà a la mateixa plana web, però veieu que el codi QR és molt més simple, amb la qual cosa em dona molt més joc de fer un disseny, un altre, fer-lo més gran, em dona menys problemes, d'acord? Carta al restaurant, jo encara no el tinc. Jo treballo... No es veu? No es veu tot el que estic fent? Algú pot dir-m'ho? Ah, vale. És que ara m'ha entrat un missatge, és que m'entren als comentaris i diu, no es veu, per ficar un model d'arracades collars també... Sí, esclar, no, a veure, tu pots ficar fotos. El que passa és que cada codi QR serà una foto. L'altra és que tu diguis, home, vull ficar un codi QR que sigui un vídeo que es mostri tots. Sí, això... Això és una miqueta la creativitat que tingueu. Jo només us vull ensenyar allò de fer el codi i com compartir. El de WhatsApp heu vist, el del MyBusiness heu vist, no?, com s'agafa l'enllaç aquest de ressenyes que per compartir seria el que faríem el codi QR. D'acord? Però bé, llavors, hem vist una miqueta codi QR. Ara, bé, hi ha una cosa que és important, que és l'estàtic versus els dinàmics. D'acord? Com hem vist, un estàtic és una URL. Tenim una URL fixa i generem un codi QR. Què passa? A la que canviem aquest codi QR, aquesta adreça URL, s'ha de canviar el codi QR.
Llavors hi ha una cosa que són els codis dinàmics, que és adreces intermitges, que el que fan és que tu posis aquell codi QR que sigui fixa i va canviant la part de darrere. El cost d'imprimir avui dia no val la pena. No val la pena. Jo us explico. El xat està... No, sí que està activat, Francesc. Sí. Veus? Sí que està activat, jo vaig veient. El... Passa que ho responc amb veu. Digues, digues. A mi em diu que està deshabilitat, també. Doncs pues a mi... Ah, són les preguntes-respostes, igual, que estan habilitades. Veieu les preguntes-respostes? A les preguntes-respostes sí que la gent em va dient coses. Sí, sí, xat deshabilitado, però preguntes pots fer el que vulguis aquí on poses el xat. ¿Vale? És el que vaig veient. No em surten de manera fàcil. Doncs he d'anar mirant, anar tirant a baix. Per això se'm passa algun. ¿Vale? Però si vols parlar francès, t'habilito el micro, eh? Cap problema. Llavors, bueno, bàsicament aquí els dinàmics són això. ¿Vale? Avantatges, desavantatges. Us ho mireu. Bàsicament jo faria sempre els estàtics, ¿vale? Perquè els dinàmics, en el fons, acaben costant diners i no tenen molt sentit. Si t'hi fixes, aquí a Amazon, sí, això us ho he agafat perquè tingueu referències d'enllaços macos, però que es poden fer servir, però que tenen com un cost, veus? Aquí, per exemple, veus aquell codi QR que hem vist, ¿vale? De Review Us on Google, tu pots ficar aquí el codi QR, veus? Aquí és un disseny maco que es pot fer amb qualsevol altre programa de disseny, ¿val? I que tenen el d'NFC, que ara us explicaré. Però què passa? Aquí són empreses que venen aquestes pegatines, que són superxules, tot s'ha de dir, i que et cobren, si mireu a l'adreça que us he enviat, us cobren, em sembla que són 2 o 3 euros per any. Per què? Perquè figura que aquest codi QR és seu, en una plana seva, llavors et mantenen aquest codi QR i si tu canvies l'adreça de la darrera, la pots anar canviant. Val? Bé, doncs simplement que jo penso que val la pena per agafar la idea. Vale? A l'NFC què és? És una... pica africana, però és això. S'ho veieu. NFC són com unes pegatines que valen 4 duros. És això d'aquí. Vale, veieu? Això. Això és una pegatina que es treu, s'enganxa, és un xip, ho programes amb el mòbil i el que fas és té el mateix efecte en comptes del codi QR, en comptes d'acostar-te i fer una foto, simplement sense obrir el mòbil, jo m'acosto, vale? Pam, i se m'obre la notificació. Vale? Abans d'això, havia una cosa que es deien els tokens aquests, per aquí, que era com una cosa més gran, que era de Google, que es va fer famosa, però molava, però era molt invasiva, perquè tenia un abast de 2 o 3 metres. Vale? I, esclar, era molt invasiu. Això t'has d'acostar molt. Si no t'acostes molt, no s'obre. Igual són 3 centímetres, t'has d'acostar. Però, per contra, no has d'obrir el mail ni res. Llavors, figura que les pegatines que posen, veus aquí NFC, ¿vale? Ja ho porten integrat. Si no, el que podeu fer de manera senzilla vosaltres, compreu això, que són molt barates, les programeu amb una aplicació del mòbil super senzill, llavors això, tu fas una foto d'aquestes, vas a fer el vinil, que igual et costa 3 euros, l'enganxes a sota i ja tens el mateix, saps? I, a més, no has de pagar cada any, ja ho tens fet, d'acord? Però, bueno, això és, ja és nivell d'una mica friki, no? Però mola bastant, la veritat, d'acord? Llavors, aquí teniu idees de disseny, aquestes coses estan superbé. Llavors, el codi QR més i el complement és això de l'NFC, ¿vale? Aquesta pegatina, ¿vale? Continguts, bueno, ja hem vist una mica, no? Coses que es poden fer i també es poden enllaçar, com hem dit, a URLs, per exemple, una bona idea amb Google Forms. En Google Forms podem fer formularis, ¿vale? I les respostes del formulari de Google te'ls posa en una fulla Excel, que això et permet després, com deia dels cursos, no? la Gemma, doncs et permet amb els cursos, doncs tens en un full Excel tothom que s'ha inscrit, ¿vale? Llavors, quan tenim un full Excel, es poden fer més coses, que ara veurem ràpidament, perquè tampoc no tenim molt de temps, però com a mínim us ho deixo escrit, ¿vale? Què és el GlideApps? El GlideApps és unes aplicacions mòbils que es fan sobre fulles d'Excel. És a dir, tot va començar, això té mil històries, però jo vaig començar a jugar amb això en plena pandèmia, per exemple. Us en recordeu, no sé si algú de vosaltres té algun fill que jugués a futbol, llavors per entrar als estadis,
perquè els pavellons no podies entrar, els tancats, però els estadis oberts podies entrar, però t'havies de registrar i molts pavellons tenien una fulla que havies de posar el nom que, o inscriure, tot el que sigui. Llavors, hi havia empreses que feien el Google Forms perquè t'inscriguis el teu nom, ¿vale? Però clar, ostres, hi havia gent que... Això el Google Forms ho tenia poca gent i me'n recordo que la gent, a més, posava l'adreça, me l'envies per mail, era un drama, la veritat. Doncs clar, aquí amb un codi QR podries tenir perfectament el Google Forms, ¿vale? I aquestes les tenies amb un Google Spreadsheet, ¿vale? Llavors, què passa? Amb el Google Spreadsheet podies controlar, però era poc elegant. Llavors, mirant aquí, vam mirar... Això és una aplicació que es diu Glide Apps, que el que fa és connectar les fulles de Google Spreadsheet, que són els Excels, amb aplicacions. I és gratuït. Sabeu que un Google Spreadsheet, un full d'Excel, té files, no? Pues és, facis el que facis, facis servir els tabs que facis, pots fer el que vulguis fins a 500 línies. Quan passes de 500 línies, has de pagar. Bueno, a més, són preus que són assumibles, eh? Però bueno, no passa res. Val? Llavors, com va començar això? Amb l'assistències. Jo vaig fer aquí un Google Forms que la gent s'apuntava. Pues llavors aquí, si t'hi fixes, jo tinc aquí una fulla d'Excel, ¿vale? Que és aquesta d'aquí. ¿Vale? Jo defineixo aquesta fulla, una columna que es digui nom, telèfon, DNI, dia i hora. Punto. No hi ha res més. No hi ha res més. Veus? I li he dit aquí, al tabulador, li he dit assistència. ¿Vale? I si t'hi fixes, és assistència responses, perquè són les respostes d'un Google Forms. Quan tu fas un Google Forms, que sigui, en aquest cas, assistència, si vols, ens genera un Google Spreadsheet amb les respostes. Pues l'he aprofitat tal qual, eh? Només. I llavors tu aquí vens aquí i li dius, vull que m'ho lliguis. Això vaig una mica ràpid, eh? No és complicat, però és menys senzill del que sembla, però tots podeu fer-ho perfectament. Però és una mica per mostrar-vos els tres exemples perquè us flipeu, que a mi em va flipar quan ho vaig veure. Veus, aquí ho lligo a assistència, aquí li dic què vull, formulari, aquí dic com vull les coses, vale? I aquí el que vull que surti aquí sota, formulari, llistat, tal, tal, tal. Vale? I això aquí tinc el llistat de gent, jo podria clicar, veus, em sortiria aquí el telèfon, el DNI, el dia, tal, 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 tal. Aquí podria afegir una nova persona, veus, nom, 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 columna aquí puc anar jugant si vull un dia del calendari, tipus de tal, vale? I si ara poso aquí, hola, aquí, bueno, m'ho he inventat, eh? Afegir, vale? Ara aquí, ja me l'ha afegit aquí, vale? Direccionar cap aquí, vale? Bueno, això és molt tonto i dius, bueno, això tampoc em servirà. Bueno, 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 espera't, eh? Diem, ostres, ja ens vaig buscant més què es pot fer aquí amb Glide Apps, vale? En Glide Apps tu pots fer aplicacions o pots agafar-ne gent que les ha fetes, hi ha unes gratis i unes no gratis, i dius, me la copio i després me l'adapto, no? Després dic, ostres, a mi, per exemple, un restaurant, anem a jugar una miqueta més. I ens vaig provar en un restaurant, una demo d'un restaurant, i dic, bueno, hi ha un restaurant, no sé si coneixeu, Sant Antoni de Calonja, suposo que sí, que m'agrada especialment, i dic, bueno, anem a fer la fitxa per jugar, eh? I poso, veus aquí, faig quatre pestanyes, una, la fitxa, poso adreça, telèfon, WhatsApp, amb l'enllaç aquell que ho havíem dit abans, no? Gimentat, eh? Codi postal, ciutat, adreça detallada, i una foto. Pensa que la foto ha de ser pública, vale? És inventada. Categories, nom i foto de cada categoria. Vale? Menú, m'invento aquí menú, el menú de la gamba, amb una URL, text i un WhatsApp. I els productes, un nom, un preu i una categoria, que la categoria va lligada al mateix nom d'aquí. Eh? Vale? I anem a mirar com queda això aquí. Vale? Això, si algú té curiositat de com queda, si algú agafa... Us ho poso. Dieu que el chat està deshabilitat, però jo crec que sí que el puc posar jo. Vale? Si poseu aquesta adreça, ho veuríeu en el mòbil. Eh? O, per exemple, aquest codi QR. Eh? Veus aquest codi QR? El copiaria en pantalla i se sortirà l'aplicació al mòbil, que queda superguai. Vale? Bueno, el cas. Com es veuria en el mòbil? Així. Veus com xulo? Dius, aquí la foto, el refugi, el telèfon, per trucar, per enviar un WhatsApp o un missatge, reservar taula, enviaria, per exemple, aquí penso que és enviar un SMS, trucar i reservar taula, obriria el web WhatsApp, veus? O el WhatsApp si ho féssim des del mòbil. Aquí el mapa, com ho llegar, vale? Amb l'adreça. La carta, fixeu-vos com mola, vale? Aquí perquè
les categories, vale? Les categories i els plats. Una categoria, la llista de plats, i aquí cada llista de plats, doncs el nom i el preu. Vale? I com està fet això? Només amb això. Si jo ara dic, ostres, jo vull afegir un plat nou, vale? Aquí, ara poso a la categoria marescada, poso un producte, jo què sé, eh? No, ja sé que no és d'aquí el colant, vale? I poso aquí, jo què sé, 5 euros, vale? L'euro és perquè la categoria és de preus, vale? Jo ara aquí vaig a l'aplicació Demo Restaurant. Ho he posat a mariscada, crec, oi? Ah, no. Mariscada, ho he posat? Mariscada, vale. Doncs, bueno, ara se m'hauria de refrescar. Igual. Vale. Bueno, això es triga una mica, vale? Però aquí ara se'm refrescaria i m'apareixeria al moment. Vale? Segur, eh? Vale? He fet algun malament per compartir-ho. Vale? I després el menú de la gamba seria el menú, la reserva i tal. Vale? Aquí, el mateix amb el WhatsApp. Igual he de refrescar. Aquí igual no m'ha refrescat encara. A productes, al colar. Productes. A veure si hi ha... Vale, igual és que triga un rato, eh? Però veus aquí, ara ja m'ha refrescat manualment, si no, automàticament ho fa cert temps, eh? Llavors aquí, ara... Si ara clico aquí, ja sortia. Veus? Colant. Vale? Amb els 5 euros. Clar, això mola molt perquè es poden fer grans coses, no? I ara l'últim exemple, que ja us... també tonto, és una formatgeria, per exemple, no? Mira, les formatgeries, doncs aquí hi ha... Demo formatgeria. Vaig fer una mica el mateix. Vaig dir, ostres, per anar jugant, eh? Després poden fer mil històries. Ja veu que hi ha inclús tendes que es pot pagar, però llavors, jo aquí penso que està bé per mig, no? Però aquí, per exemple, veus aquí hi ha unes categories igual que allà, amb foto, descripció, pres, tal. Aquesta tenda de formatges està a dos mercats. Aquí poso el nom del mercat, la freqüència, però això són textos, són etiquetes, eh? Fotos, punts de venda perquè està a 3 botigues físiques, horaris amb el WhatsApp. Quins productes vens? Doncs tots aquests, vale? Descripció, foto, categoria, preu i nom. La fitxa del lloc, pues, carrer, on viu, el telèfon, pam, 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 bueno, de la tenda principal, vale? I llavors tu vens aquí a l'aplicació formatgeria, vale? I aquí el mateix, eh? Si algú de vosaltres vol veure-ho, l'enllaç, o copiaria aquest codi QR i tal, vale? I llavors tu vens aquí, fixa't, bueno, jo també ho faré aquí, que així es queda... Tant el mòbil queda perfecte, eh? Aquí és perquè també hi ha l'opció fer-ho web, eh? Però llavors aquí s'ha de pagar per fer web. I crec que són uns 400 euros l'any, que tampoc està mal, eh? Però bueno, llavors aquí, nosaltres, la foto, la formatgeria Michelin, el mail, tal, tal, vale? Les categories de formatges, bueno, aquí les fotos no surten perquè, com que són URLs, doncs ara hauria de canviar la foto, vale? Llavors jo clico aquí, sortiran els productes, bla, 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 els punts de venda, les 3 botigues que hem dit, amb el posicionament, podríem anar a la botiga en concret o no, podem deshabilitar l'enllaç, els mercats que està, quan està, saps? El mercat concret aquest, quan està la foto, podem fer mil històries, vale? Quina és la gràcia? Que només canviant una línia, amb tot això, podem fer coses que són molt xules, vale? I aquí sí que es tracta de la vostra creativitat, val? És que m'he passat una mica per trobar això superinteressant. I, bàsicament, bueno, aquí t'he fet els enllaços, vale? I ja està, us ha sorprès aquesta, allò del GlideApps o no? Coneixia algú? Jo no coneixia i a més he fet un vídeo de quan estàs passant. Ah, no, no. Bé, de tota manera teniu aquí la presentació. Sí, però em serveix molt.
molt, perquè agafo el que el concret i superinteressant, no ho coneixia jo. El Glide Apps és brutal, brutal. Sí. Per això el que et deia abans, que t'esperessis al final, perquè jo penso que a vegades agafant eines senzilles i petites, és a dir, tu pots tenir-ho tots els sous al mateix cistell, tu ara agafes el HubSpot i centralitzes tot des d'allà, vale? I si et va molt bé, et va molt bé, però quan et t'hagi de sortir d'allà, doncs és més complicat. En canvi, si agafem eines concretes per fer coses concretes, doncs, bueno, ens permet més versatilitat, no? Ens permet ser més ràpids a l'hora de fer coses. I jo, a mi, els codis QR trobo que ben utilitzats són la bomba, la bomba. Les eines, per exemple, el Moodle per formació és perfecte. No hi ha res millor. Ara, és només això. El Glide Apps cobreix certes coses que són interessants. Són molt interessants. Perquè, per exemple, et permet, si tu tens un restaurant de menús, et permet ficar el menú supermaco, superràpid, de manera gratis. Poses el menú del dia, el codi QR, ja et surt el plat explicat i tal. Llavors, què passa? Tu tens aquí, per exemple, tens dos tabs, no? Un amb tots els plats, explicacions i tabs, vale? I a l'altre tens el menú i tu només publiques el menú. Llavors fas copiar-pegar cada dia i poses l'opció. Saps què vull dir? I ara et surt supernet. Perquè molts cops diu, home, no és el mateix la pissarreta escrita a mà, el paper escrit a mà, que aquí, que és supermaco. I a vegades, jo què sé, pots inclús fer-t'ho xulo que et posin les icones de paragluten, no gluten, vegà, saps? Vull dir, tu corres una mica el primer dia i després és copiar-pegar, no hi ha més. Saps? Inclús pots tenir, ja et dic, tota la carta immensa aquí a la dreta i tu només mostres l'esquerra, perquè fiques els plats del dia. O al revés, tens tots els plats i poses a la dreta sí, no, sí, no, sí, no, i a l'hora de mostrar dius, muestra més solo los que ponga sí. Pam. Bé, això heu de ser creatius, però es poden fer mil històries amb això. Però bé, pues res, tu, algú té alguna pregunta, alguna història, alguna cosa que vulgui comentar? Bé, entenc que no, val? Doncs, bueno, ja us faran arribar la presentació. Intentaré actualitzar primer l'índex, que se m'havia passat. I, bueno, espero que algú hagi après alguna cosa útil o que pugui aplicar alguna història, vale? I els que no, doncs em sap greu, d'acord? Doncs, bueno, que vagi molt bé. Moltes gràcies. A tu.